benvingudes i benvinguts novament al segon i darrer dia del Congrés de Dones, Ciència i Tecnologia 2021, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa, l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa de la UPC, l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional i la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat. Obrim la matinal del Congrés amb la conferència a càrrec d'Encina Calvo, professora de la Universitat de Santiago de Compostela i premi a la introducció de la perspectiva de gènere en la docència. Adelante, professora Calvo, i bienvenida. Hola, bon dia. Som Encina Calvo Iglesias. Quero dar as grazas, en primer lugar, a la organización del Congreso por haberme invitado a participar en él, un congreso que considero que es muy necesario y muy importante. Y ahora, a continuación, voy a compartir con vosotros y vosotras una presentación que he elaborado para presentar la guía para la introducción de la perspectiva de género en la docencia. No sé si supongo que ya podéis ver la presentación. Y bueno, esta guía que he elaborado para la docencia universitaria recoge experiencias a nivel nacional e internacional. Experiencias como las presentadas en la cuarta jornada universitaria galega en género, en el Gender in Physics Day o el libro Women and Physics de Laura Maculo. Pero antes de hablar de la guía, voy a hablaros de la situación de las mujeres en física. Dentro de las ciencias, física es la que menor proporción de alumnas matriculadas tiene, como podéis ver en esta gráfica que ha elaborado el grupo de mujeres en física de la RESEF. Y además hay una segregación vertical en el PDI. Todo esto se recoge también en el libro ¿Por qué no hay más mujeres STEM? Se buscan ingenieras, físicas y tecnólogas, coordinado por Milagros Sanz. Y esta falta de diversidad en física o ingeniería es un problema, porque la baja presencia de mujeres o de otras minorías afecta a los resultados de las investigaciones, a la innovación y, por tanto, a la sociedad. Como nos muestra, por ejemplo, el libro Gender Innovations in Science and Engineering, editado por Londa Sibinger, o en la misma línea el libro de Carolina Criado Pérez, La mujer invisible, que fue premiado recientemente por la Royal Society, y que nos muestra cómo, por ejemplo, los trajes de protección o los equipos de protección personal no están diseñados para mujeres, sino para cuerpos masculinos. Y las consecuencias de esto las pudimos ver hace poco cuando la NASA tuvo que cancelar la caminata espacial por la falta de trajes de la talla adecuada. Y si nosotros queremos incorporar más mujeres a esta disciplina, lo primero que necesitamos cambiar es la imagen masculina de la física y proporcionar referentes femeninos al alumnado, como nos propone la guía para la incorporación de la perspectiva de género en la docencia universitaria, elaborada por la Agencia Catalana de Calidad. Y para ello lo que debemos es visibilizar a las científicas y eliminar la visión androcéntrica o machista que predomina aún en el ámbito de la física, como nos muestra, por ejemplo, esta noticia. La física ha sido inventada y construida por hombres. El polémico comentario machista por el que suspendieron a un científico del CERN. Y para ello contamos con la ayuda inestimable de este blog, Mujeres con Ciencia, que es el blog de referencia de Mujer y Ciencia, que está editado por Marta Macho, de la Universidad del País Vasco, y donde podemos encontrar todo lo relacionado con Mujer y Ciencia. Y ahora ya hablando de la guía es una guía docente en la que se recorren todos los aspectos de una guía y se muestra cómo incluir la perspectiva de género en cada uno de los apartados. Por ejemplo, dentro del apartado de competencias, en las asignaturas que yo imparto,
no hay ninguna competencia relacionada con el género. Pero la competencia 12, habilidad en las relaciones interpersonales, podría ser transformada y reconocer esto si le añadimos esta coletilla. Reconocimiento a la diversidad y multiculturalidad, así como el respeto a los derechos fundamentales y de igualdad entre hombres y mujeres. Y creo que es fundamental visibilizar en el aula los sesgos de género que aún hay en el ámbito científico. Como veis en esta viñeta, este efecto llamado John-Jennifer, en el que vemos que se sigue valorando mejor los currículos masculinos simplemente por ser atribuidos a un chico. Y hay experiencias sobre esto en otras asignaturas. Por ejemplo, esta experiencia llevada a cabo en la Universidad de Salamanca por Alicia García Holgado, dentro de la asignatura de Ingeniería del Software, donde ella lo que propuso fue a su alumnado visibilizar sesgos de género a través de las redes sociales. Esta experiencia ya ha sido publicada en el GENUI 2020. Otro aspecto es la evaluación. Tenemos que tener en cuenta también los posibles sesgos de género, tanto en las técnicas de evaluación como en los instrumentos. Y cuando hablo de instrumentos me refiero a este test, el Force Concept Inventory, que es un test que se utiliza mucho en los Estados Unidos, no tanto aquí, y en el que se ha observado que hay un gap de género, o sea, que normalmente hay preguntas que contestan mejor los chicos que las chicas. ¿A qué puede deberse esto? Bueno, pues lo que propone Laura Maculo, lo que ella explica, es que están asociadas con ambientes estereotípicamente masculinos, en el que los chicos, pues por sus aficiones, deportes, están más acostumbrados, como pueden ser los cañones, hockey, cohetes, etcétera. Y lo que se propone es utilizar la misma física, pero cambiar el contexto. O sea, no cambiar el concepto físico que se pregunta, simplemente el contexto de la pregunta. También dentro de la evaluación hay que tener en cuenta que si se utiliza la evaluación por pares, hay que valorar cómo puede afectar el género a la forma en que el alumnado se valora a sí mismo y a sus compañeras y compañeros. Y esto es lo que ha estudiado Soledad Torres Guijarro y Mercedes Bengoechea en esta comunicación presentada en la cuarta jornada universitaria galega en género, que se titula Efecto de la tendencia femenina a la baja autoestima en las evaluaciones por pares y autoevaluaciones. Además, también en la interacción en el aula tenemos que tener en cuenta que a las mujeres en general nos cuesta tomar la palabra y que deben generarse espacios de interacción en donde se fomente la autoestima y seguridad de las alumnas, como propone Eva Gallardo en esta comunicación, interacción en las aulas de ingeniería más allá de los estereotipos de género en la comunicación, y donde relata una experiencia que se llevó a cabo en la Universitat Politécnica de Cataluña. Y para mostraros esto he puesto estas imágenes que están tomadas de este vídeo, cómo incorporar la perspectiva de género a la docencia universitaria de la Universidad de Vic, y que nos muestra que hay que animar a las chicas a participar en el aula y evitar escenas como esta de aquí abajo, nosotras recogiendo y ellos se largan. Y en el laboratorio es importante evitar que las estudiantes adopten el arquetipo de secretaria, el que son relegadas a registrar y analizar datos, o el arquetipo de Hermione, que carga con toda la cantidad, con todo el trabajo. En cuanto a los métodos de enseñanza-aprendizaje, hay que decir que las metodologías activas promueven una mejora en el aprendizaje, pero no reducen la brecha de género en física. Y para reducirla debemos mejorar el sentido de pertenencia y autoeficacia de las alumnas, reducir la competencia y enfatizar la colaboración. Y he resaltado aquí unas buenas prácticas a nivel de centro, como este concurso Mi Física Favorita, que se llevó a cabo en la Universidad de Córdoba a través de las redes sociales, y en la que cada equipo, formado por el alumnado, pues escogía una física, que para una científica que para ellos era la que más les importante les parecía, y hacían campaña a través de las redes sociales sobre ella. O esta experiencia, Diversity in the Culture of Physics, en la Escuela de Verano de Barcelona-Berlín, llevada a cabo en la Universidad de Barcelona, donde se ponen en contacto pues, alumnas de últimos años con alumnas que van a empezar un doctorado y también se les da
unas nociones de perspectiva de género, problemas que se pueden encontrar y cómo afrontarlos. Y todo esto me parece muy importante porque, como dice Patricia Fara, que de formación es física y fue presidenta de la Sociedad Británica de Historia de la Ciencia, la legislación actual protege supuestamente la igualdad de oportunidades, pero los prejuicios ocultos sobreviven. Los científicos de hoy muestran formas sutiles de hacer intrusas a las mujeres. La ausencia de retratos femeninos en las paredes, la escasez de trabajos de mujeres en las listas de lectura de los estudiantes, la casi inexistencia de mujeres mayores en las conferencias. Y por ello, lo que debemos de hacer en los recursos docentes, presentaciones, textos, imágenes, páginas web, lo primero que debemos de hacer es evitar utilizar la lengua de forma desigual y discriminatoria y cambiar la imagen androcéntrica que transmiten los libros de texto y buscar deportes o géneros atípicos para las tareas de aprendizaje, creando de esta forma un espacio para la reflexión, como nos propone la profesora Helen Goste. Y aquí yo he puesto una imagen de Verónica Boquete, que es una jugadora internacional de fútbol y que da nombre al estadio de Santiago de Compostela. Y como he dicho, en los libros de física, bueno, no es normal encontrarnos con textos que favorezcan la igualdad, como dice aquí esta profesora, Kate Marie Rossi y Marie Ruth Gómez da Selva, mi libro de física es sexista. Pero hay libros como el de Susan Lea, La naturaleza de las cosas, en el que encontramos imágenes de mujeres haciendo todo tipo de cosas, como esta operaria levantando una atropelladora. En este libro de física de Sherwood and Jewett encontramos a un chico haciendo las labores del hogar y nos mandan calcular el trabajo, y esto me parece muy interesante. O también este de Mecánica vectorial para ingenieros, Brian Johnston, que es un clásico. Vemos a esta jardinera llevando un peso. Y para facilitar modelos femeninos al alumnado, porque como dijo Antonio Hernández, en el pasado congreso celebrado en el 2019, los titulados superiores en carreras tecnológicas, es decir, el subconjunto de la población que se supone está más formado en estas disciplinas, desconocen incluso a las mujeres más brillantes de la historia de la tecnología. Y bueno, yo lo amplío a la historia de la física, a la historia de la ingeniería, etcétera, etcétera. Entonces podemos poner el material bibliográfico complementario libros como Científicas, de Jorge Bolívar, Sabias, de Adela Muñoz Páez, o este de las hermanas Clara Moon, Mujeres en Ciencia y Tecnología, o este otro de Laura Morrón, que os voy a leer un pequeño, que son pequeños, habla de científicas o ingenieras en verso, y os voy a leer el que le dedica a Ellen Henrietta Swallow Richards. Economía doméstica, inofensivo disfraz de los cursos de ciencia para mujeres, que yo creo que resume muy bien las contribuciones de esta gran ingeniera. Y continuando, también creo muy interesante, como dijeron Adele y Checa en Perfectas para el papel, representaciones de las mujeres científicas en la ciencia ficción contemporánea en el pasado congreso, tenemos también que aprovechar el papel que la mujer desempeña en el cine de ciencia ficción, que ha crecido en los últimos años, como nos muestran los papeles de Sandra Bullock en Gravity, o Amy Adams en La llegada, o Natalie Portman en Aniquilación. Y yo he utilizado el cine, por ejemplo, la película Volcano, en el tema de termodinámica, una película que es de las pocas donde una mujer es caracterizada como experta en el campo de la ciencia y que es cuestionada por ser mujer. Además, dentro, por ejemplo, del grado, de la asignatura que imparto en el grado de Ingeniería Química, dentro de mis transparencias, pues hablo en el primer tema, que es Introducción a la Física, de las mujeres que han llevado un premio Nobel y aquellas que injustamente no lo han conseguido, como Liz Maynard, Chin-Shin Hu, Jocelyn Bell, etc. Y también el tema 3 de dinámica de la partícula, hablo, ya que estamos hablando de las ideas de Newton, pues hablo de Émile de Châtelet. Y por cierto, en el pasado congreso, también celebrado en el 2019, había una experiencia preciosa
en la que utilizaban el teatro para hablar y visibilizar a estas mujeres sabias. También en el tema de campo eléctrico, lo que les pongo es este vídeo, El núcleo atómico no es así, donde nos hablan del núcleo a través de tres científicas muy importantes, Irene Joliot-Curie, Liz Miner y Marie Goeper-Meyer. También les hablo de, en este tema, de Herta Ayrton, que es con su contribución al estudio del arco eléctrico. Y en el tema de corriente eléctrica, pues por ejemplo, les hablo de Neus Abate, que es premio de la Real Sociedad Española de Física a la Innovación y Tecnología, y que es una de las mujeres que aparece en la página web de Oriol Bois, Dones Destacadas en Ciencia y Tecnología, que me alegró mucho verla allí. Y hay una entrevista publicada por la agencia SIN que yo recomiendo porque, bueno, esta es una entrevista muy interesante. También este mismo tema, cuando hablamos de transmisión de la electricidad y de líneas de alta tensión, pues les pongo este pequeño vídeo de la Universidad Pública de Navarra, que forma parte de una colección Yo Quiero Ser Científica, y en el que nos habla de la pionera en el campo de la electricidad, que es Edith Clarke. Pero bueno, hay muchos más ejemplos, como podéis ver en esta transparencia, llevado a cabo por otras compañeras o compañeros. Por ejemplo, esta de Mecánica en Femenino Singular, presentada en el Simposio Mujeres en Física. Esta otra de Contrarrestando la Invisibilidad Histórica de las Mujeres en el Electromagnetismo, en el sexto SUGES, o estas de inclusión de la perspectiva de género en la asignatura de Fundamentos de Astrofísica o de Arquitectura, en el grado de Arquitectura Técnica. Además de impartir la física en el grado de Ingeniería, tengo la suerte de impartir el tema de Nucleónica Biológica en el grado de Biofísica, y eso me permite hablar de riesgos laborales y discriminación de género. Y me refiero a este caso, no sé si lo conocéis, Las chicas del radio, que lo podéis encontrar en el blog Mujeres con Ciencia, pues nos habla de mujeres que trabajan en una fábrica de relojes y que tenían que pintar los relojes para que relucieran por la noche con sales de radio y sulfuro de zinc. Y el problema es que para ir más rápido lo que hacían era meter el pincel en la boca. Entonces con cada dígito que pintaban tragaban un poco de radio. Y es una historia muy triste porque se murieron todas y su caso tuvo un gran impacto en las leyes de derecho laboral en Estados Unidos. Y hace poco he visto que han sacado una película y por eso os he puesto esta imagen. Y también me parece muy interesante que vayamos introduciendo la perspectiva de género en la investigación, porque hay que introducirla antes, ¿no? Cuando ya llegamos a la investigación. Y es importante concienciar a nuestro alumnado de la importancia de incorporarla, por ejemplo, en el diseño de los equipos de seguridad. Y en el tema de dinámica de la partícula, como hablamos, perdón, de sistemas de partículas, cuando hablamos de colisiones, pues hablamos del airbag, y yo aprovecho para hablar de los cinturones de coche para embarazadas, que no existían hasta hace poco, o de cómo Volvo considera que la seguridad de los coches es sexista, en este artículo publicado en El País. Y bueno, esta es, de lo que os voy a hablar a continuación es la actividad que a mí más me gusta, que es elaborar la biografía en formato Wikipedia de una científica o una ingeniera, porque solo el 17% de las biografías en inglés son sobre mujeres, y en castellano no llegan al 25%, y no sé muy bien cómo está ahora en la Wikipedia. Y bueno, siguiendo los pasos de Jessica Wade, que es una física británica del Imperial College, que todos los días escribe una biografía sobre una mujer o de otras minorías, pues yo propuse a mi alumnado esta actividad, que se realiza a través del aula virtual, con el objetivo de hacer visibles las contribuciones de las mujeres a la ciencia y la ingeniería, mejorar las competencias transversales del alumnado y conectar con otras materias, porque muchas de las biografías lo que hacemos es traducirlas desde el inglés. Y hay una propuesta también muy interesante para el ámbito de secundaria, en este trabajo de fin de máster de Santiago Navarro Sanz,
que es para una propuesta educativa para reducir la brecha de género en el ámbito en CETEN, en los proyectos Wikimedia. Y ya para ir terminando, decir que investigaciones relacionadas con la física, como la nanotecnología, las energías o el medio ambiente, son sensibles al género, como nos muestra el manual el género de la investigación. Y el trabajo de fin de grado puede ser una oportunidad para introducir la perspectiva de género en la investigación. Y aquí os pongo dos ejemplos que están en este cuaderno, aplicación del enfoque de género en proyectos TFGA y TFM, o la universidad en clave de género. Y para ir terminando, os dejo con otras guías, esta elaborada, esta de matemáticas, o esta otra de ingeniería industrial, o esta otra de ciencias de la computación, elaboradas por otras compañeras. Y ahora a continuación doy paso a Esther López, que es la directora de Innovación y Universidades del Ayuntamiento de Tarrasa y que me va a pasar las preguntas que habéis hecho por el chat. Bueno, muchísimas gracias. Gracias a ti, Encina. Gracias por esa guía tan interesante que nos has explicado. Y tal como apuntabas, yo seré la encargada de ir trasladándote aquellas cuestiones, aquellas preguntas o aquellas reflexiones que las mujeres o las personas que nos hayan seguido, que nos hayan escuchado, quieran hacerte llegar. Estoy segura que en nombre de todas y de todos te agradezco y te felicito pues, por la reflexión y por el trabajo que has querido compartir hoy con nosotras. Una primera pregunta muy práctica y muy rápida que me hacen llegar es ¿dónde encontraremos el vídeo Yo quiero ser científica? Pues es un vídeo que está accesible. Yo creo que ahora mismo si pongo aquí en Google Yo quiero ser científica, yo creo que ya sale, porque es un vídeo de la Universidad Pública de Navarra. Espera, si me sale ya comparto con vosotros la dirección. Pero bueno, simplemente pones Yo quiero ser científica en Google, no es por hacerle aquí publicidad a Google, pero yo creo que ya aparece. A mí ahora me está tardando porque al estar conectada a Teams, pues tarda, pero simplemente que pongan Yo quiero ser científica y Universidad Pública de Navarra y está. Lo hemos encontrado, y lo han colgado ya para que puedan linkarlo todas las personas que tengan interés, ¿eh? Vale, ya, perfecto. Creo que eso es. Vale, muchísimas gracias. A ti. No me entra. Yo aprovecharía, mientras que se animan preguntas, si se puede acceder. Ah, sí. ¿Se puede acceder a la presentación que nos has hecho, Encina? ¿Será posible compartir esa presentación? Sí, la presentación ya está. Yo os la mandé, pero si no la vuelvo a enviar. Es la misma que os había mandado por correo electrónico, pero sí, está. Genial. La tenemos y, por tanto, la podemos compartir, ¿eh, Encina? Sí, perfecto. Genial. Sí, la podemos colgar, me preguntan, pero la podemos colgar, sí, ¿verdad? No está. Sí. A ver, yo he utilizado imágenes, pero yo creo que se pueden compartir, que bueno, son para conferencias, para cosas de docencia, no creo que tengan ningún problema. Genial. Por mi parte, desde luego, como autora, podéis utilizarla. Genial. Yo sí que me gustaría, dicen por el chat que hay información muy interesante, hay felicitaciones, bueno, lo comparto porque como no te da tiempo quizá a leerlo, pienso que es interesante también hacerte llegar esa satisfacción por la presentación que nos has hecho llegar. Yo sí que aprovecharía, si mientras que no llega ninguna pregunta más,
¿Tú piensas, Encina, que se deberían incorporar algunas materias concretas o algunas metodologías, incluso en las aulas, para fomentar o propiciar una práctica académica menos androcéntrica? Me estoy refiriendo, pues, a asignaturas concretas, a lo mejor de recuperación de historia de las mujeres o de... Yo creo que debería de estar en todas. Mi opinión personal es que debería de estar en todas. Y el problema también es que a veces nosotras, en los grados de física o en los grados de ingeniería, no tenemos una historia ni de la ciencia ni de la tecnología. Y entonces también ahí, yo cuando estudié pues, la carrera, pues sinceramente hasta el último curso que cogí notativa y había una profesora que nos hablaba de otras referentes, pues no tuve ninguna, porque no están. Y luego también aparecen invisibilizadas, porque aunque estén, como atribuye siempre a un hombre, y te dan las iniciales, que ese es otro de los problemas, sí. Y no sabes que es una mujer. Pero yo creo que debería ser transversal a todas las materias. O sea, porque la perspectiva de género no solo visibilizar referentes, que sí, hay que empezar por ahí, por visibilizar referentes, pero las prácticas, la interacción en el aula, las metodologías, etcétera, todo eso es transversal a todas las materias. Está claro. Y mientras no se vaya incorporando igual en todas las materias, pues algo tendremos que hacer. Pero yo soy más partidaria de que la perspectiva de género, hay más guías, se puede incorporar en cualquier aspecto de la guía docente, las competencias, la interacción en el aula, etcétera, etcétera. Entonces yo creo que sí que se puede hacer y que se debe de hacer, si queremos desde luego incrementar el número de mujeres en estas disciplinas. Aprovecho para decir que ayer participé en un webinar organizado por el grupo de especializado en mujeres en física. Y Capitolina Díaz, que es una socióloga de la Universidad de Valencia, nos hablaba de experiencias que hay en Estados Unidos, en el Carnegie Mellon, etcétera, y experiencias que también se podrían traer aquí. No igual, porque tenemos distintos sistemas universitarios, pero sí. Bueno, disculpa por alargarme. No. Preguntan ahí algunas preguntas interesantes. La última que ha llegado, por ejemplo, ¿cómo lo incluimos de manera transversal? Esto que explicas, es decir, yo cuando te decía, claro. ¿A ti te parecería oportuno pues, incluir alguna asignatura concreta o aunque fuera en cada etapa, dijéramos, o en cada... Y entonces la pregunta yo la entiendo en el sentido inverso a la que yo te decía, es decir, cuando tú contestas más que una asignatura, yo lo que haría es hacerlo de una manera transversal. La pregunta entonces es, ¿cómo hacerlo eso de manera transversal en el aula? Pues como he puesto ejemplos, por ejemplo, visibilizar los sesgos de género, que es algo, hace poco yo leí un estudio de la Universidad de Vigo, en el que se preguntaba a las egresadas y egresados si habían vivido algún problema relacionado con el género, ¿no? Entonces las mujeres, porque ellos no lo ven tanto, las mujeres hablaban del ninguneo que habían experimentado o problemas de discriminación que habían visto en el ascenso o etcétera. Y yo creo que ese tipo de cosas se pueden tratar en el aula. Por ejemplo, puedes, como hizo esta profesora, en la asignatura de Ingeniería del Software, yo creo que se puede hacer en otras materias, ¿no? Y fue a través de las redes sociales simplemente compartir noticias relacionadas con estos problemas, ¿no? Con la brecha digital y para que sean conscientes ellas y ellos de lo que hay. Y ahí podemos utilizar todo tipo de materiales, porque hay desde literatura, por ejemplo, nosotros en Galicia ahora, bueno, y vosotros supongo que también, pues tenemos la suerte de que tenemos muchas autoras que vienen del ámbito de la ingeniería. Entonces, por ejemplo, acaba de sacar un libro que está solo en gallego, María Canosa, que es ingeniera y que se llama Al lado de quien durmes, al lado del que duermes,
y habla de todas las experiencias de discriminación que sufre una ingeniera en su profesión, ¿no? Y lo de la conciliación. Y yo creo que estas cosas hay que hablarlas en el aula. Muy bien. Y también en el aula hay que dar la voz a las alumnas e intentar que las alumnas también crear un ambiente favorable para que, bueno, para que ellas puedan hablar, manifestarse y luego proporcionar esos referentes femeninos también a los chicos y que nos vean como con autoridad, para, porque bueno, se va a tener consecuencias. Disculpa. Una última, no me gustaría finalizar tu intervención sin hacerte una pregunta que además va acompañada por un comentario de una de las mujeres que participa también. Una de las preguntas es, hablamos de grados universitarios, pero ¿no sería más eficaz o eficiente empezar a hacer pedagogía desde la primera etapa de la primaria? Y a colación viene un comentario de otra de las compañeras que dice, soy profesora de didáctica de las ciencias, deberíamos empezar en la etapa infantil. Bueno, un poco que comentes, que me gustaría que comentaras también estas aportaciones. Yo estoy totalmente de acuerdo, de hecho yo soy la coordinadora de un programa que hay entre el Concello de Santiago de Compostela y la Universidad de Santiago de Compostela que se llama Una Enseñera, Una Científica en Cada Cole y en el que vamos a los colegios para visibilizar a las mujeres en estos ámbitos. Y empezamos en sexto de primaria y hemos ido bajando hasta cuarto de primaria. Y quiero decir que en infantil, por lo que yo conozco, como madre, es donde más experiencias innovadoras hay. Luego llegamos a primaria y yo creo que el programa es inmenso, que es lo que pasa en primaria, en la ESO, que estos programas que no se pueden cumplir, que están muy encorsetadas ahí y no se salen. Y luego tampoco no ayuda el que no hay ninguna referente femenina en los libros de texto. De forma que, claro, parece que las mujeres nunca inventamos nada. Ahora, perdona, Encina, ya para ir acabando, ya sí que es la última pregunta que te haré llegar, pero es que está muy en consonancia con estas últimas palabras que acabas de decir. Hay otra pregunta de otra de las compañeras, dice, en física, un tema difícil de abordar, es que mayoritariamente los contextos son androcéntricos. ¿Conoces materiales en este sentido de usar contextos sensibles al género? Yo creo que se refiere a libros ya concretos, sí, bibliografía concreta. Yo puse, a ver, en los materiales que yo manejo, yo he puesto ahí materiales para, digamos, para proporcionar referentes, para ampliar, ¿no? Poner algún libro, como este que leí, estos preciosos versos de Hombros de Gigantas, ¿no? Que lo podemos poner debajo de la foto de alguna científica. Pero luego yo lo que pienso es que la física está en todo. Entonces, todos los contextos son sensibles al género, porque la física está en todo. Y, por ejemplo, lo que dije antes, esta entrevista de Neus Abate de la agencia SYNC es preciosa, porque nos habla, por ejemplo, cómo ella dice que empezó a pensar en estas pilas que tiramos a la basura, que contaminan un montón, estas pilas botón, y cómo ella se dio cuenta de eso cuando se estaba haciendo un test de embarazo. Yo creo que ahí está claro que incorporar la perspectiva femenina es muy importante. Y hace poco, en el blog Mujeres con Ciencia, pues publicaron una entrada, ahora no me acuerdo del nombre, pero era desde que me levanto, todo lo que estoy utilizando, que ha sido inventado por mujeres. Quiero decir que, aunque nos vendan como un contexto androcéntrico, es mentira. Quiero decir, en nuestra experiencia diaria estamos utilizando el lavavajillas, ¿quién inventó el lavavajillas? Estamos utilizando la wifi, ¿quién es la precursora de la wifi? Y luego todo es igual que los equipos de seguridad en los coches, etcétera, o bueno, si ya nos vamos al tema de radiactividad, yo participé hace poco en unas jornadas que se llamaba el proyecto Meiner, que de la Universidad de Valencia, del Instituto de Física. Y ahí veíamos como la contribución de las mujeres al estudio de la radiactividad ha sido muy, muy importante. Y hay muchas, aunque lo puedes llevar al campo de la medicina,
puedes hablar de envenenamiento por polonio, que es un tema muy de política. Y quiero decir, lo que hay que ver es que la física y la tecnología y la ciencia está en las noticias. Está claro. Y ahí está claro que necesitamos una perspectiva. También. Está claro. Pues, Encina, felicidades por tu trabajo. Claro. Felicidades por tu trabajo. Muchas gracias por querer compartirlo hoy con nosotros y con nosotras. Y esperamos de verdad poder contar con tus aportaciones en futuros congresos y jornadas que tengamos sobre este tema, porque tu aportación y tus reflexiones creo que aportan mucho valor a este espacio conjunto de compartir experiencias y de compartir trabajos que en materia de género se están haciendo actualmente. Muchas gracias, Encina, de nuevo. Gracias a vosotras por invitarme a participar en estas interesantísimas jornadas. Muchas gracias. Gracias. A continuació podreu escoltar les més joves, a les dones del futur que a través dels seus treballs de recerca de secundària ens mostren els projectes que han dut a terme. Buenos días. Somos un grupo de estudiantes del Instituto de Tarrasa y os queremos presentar el proyecto en el cual hemos estado trabajando estos últimos meses. Yo creo que podemos ya salir de aquí y poder ir al otro con y poder ir al otro canal. Sí. Las participantes, yo me despido que hemos para realizado clase. Este proyecto, muchísimas gracias. Somos Saúl, nuevo Joana y María. Y nada, hasta la próxima. El gracias, problema en el saludos. Cual gracias, se basa nuestro proyecto ti, Encina, es la contaminación abrazo. De las aguas en países adiós, subdesarrollados adiós. A causa de agentes infecciosos. Minerva, yo creo que ya pude penjar aquí hoy. Actualmente el país más afectado por esta bacteria es Somalia, con 182 muertes cada 100.000 habitantes por enfermedades gastrointestinales. Nuestra solución es un sistema de pasteurización de agua, alimentado mediante la energía solar. Nuestro prototipo debía tener las siguientes características. Debía poderse acoplar a las viviendas de Somalia. Su alimentación debía ser única y exclusivamente del sol, mediante placas en el exterior. Su montaje y transporte debía ser sencillo. No podíamos hacer uso de productos químicos y la electricidad producida debía poderse almacenar en baterías externas. A continuación, podemos ver el diagrama de Gantt de nuestro proyecto. Este empezó en mayo de 2019 y ha tardado en realizarse casi un año. En él se reflejan los procesos temporales de investigación, construcción, periodo de pruebas y análisis de los resultados del proyecto. El procedimiento entonces fue el siguiente. Primero todo calentar el agua hasta 65 grados. Seguidamente mantener esa temperatura durante un minuto y finalmente bajar la temperatura a 25 grados para poder tener el agua apta para el consumo humano. Para ello necesitaríamos tres depósitos, uno de calefacción, uno de refrigeración y uno de contención. Este es el depósito de calefacción, que contiene una resistencia, aislante para que no se disipe la temperatura, un sensor de ultrasonidos y un sensor de temperatura, que estos dos serán los encargados de recoger los datos de las condiciones del agua. Estas son las características técnicas del sistema de calefacción. Tiene una capacidad de 400 centímetros cúbicos, una potencia de 200 vatios, un voltaje de 12 voltios y una intensidad de 16,66 amperios. En el gráfico se puede ver el aumento de temperatura en función del tiempo, de temperatura ambiente hasta 65 grados. Este depósito es el encargado de refrigerar el agua para hacerla apta para el consumo humano. Consta de una unidad refrigeradora formada por cuatro placas Peltier, que son unas placas que por un lado enfrían y por el otro lado calientan, de manera que cuando el agua recorre por esta unidad refrigeradora, las placas la enfrían. También tiene una bomba con electroválvula para bombear el agua hacia la unidad refrigeradora y finalmente un sensor de temperatura. El sistema de refrigeración tiene una potencia de 50 vatios, un voltaje de 12 voltios y una intensidad de 4,16 amperios. En el gráfico se muestra la temperatura en función del tiempo según los datos recogidos por el sensor de temperatura. Para el diseño del prototipo está formado por cuatro partes. Por una parte tenemos el tratamiento del agua, por otra el control, las baterías y las placas solares. Para las uniones y los soportes los diseñamos en SketchUp para poderlos imprimir en 3D. Y así es como quedó el prototipo. El agua se vierte en el depósito calefactor y pasa al depósito refrigerador, entonces el agua circula por la unidad refrigeradora y vuelve al depósito refrigerador para ya pasar al depósito de contención. Abajo tenemos las baterías y arriba el sistema de control. Y a la derecha tenemos el pulsador de inicio
y el interruptor general, que esto funciona además con energía solar. El presupuesto total del prototipo fue de 360 euros y estos son los elementos que utilizamos. En cuanto al sistema de control, está basado en la plataforma Arduino. Juntamente con esto tenemos una placa de relés para poder soportar las altas intensidades de algunos de los elementos. A la izquierda tenemos los sensores de ultrasonidos y temperatura, arriba las bombas y a la derecha la unidad refrigeradora y la resistencia. Además, hicimos un graphset, es decir, un esquema de secuencia del sistema. Cada uno de estos estados significa una acción que tiene que hacer el programa. Para comprobar el funcionamiento adecuado del programa, la eficacia de los materiales y los posibles inconvenientes, realizamos cuatro pruebas distintas. Primero, una prueba de funcionamiento de la secuencia. Seguidamente, una prueba de funcionamiento en condiciones reales, una prueba de carga de baterías y, finalmente, una prueba de comparación de los resultados. En esta prueba distorsionamos el objetivo. Cambiamos la temperatura máxima de 65 grados a 30 grados y el tiempo de espera de 1 minuto a 10 segundos. En la figura se indican los estados de la secuencia. Hay dos estados fundamentales, el de calefacción y el de refrigeración. La parte de calefacción es continua, pero la parte de refrigeración cambia de estado cada vez que se vacían los depósitos de calefacción y refrigeración. En esta prueba volvemos a cambiar el objetivo, esta vez en condiciones reales. Cambiamos de nuevo la temperatura a 65 grados y el tiempo de espera a 1 minuto. En el gráfico se muestra en rojo el depósito de calefacción y en azul el de refrigeración. Los máximos de la función del segundo depósito indican los momentos en que aumenta la temperatura a causa de volver a llenarse de agua caliente. Para esta prueba necesitábamos un día soleado y un sitio más o menos alto para garantizar el máximo de horas de radiación solar. Hicimos dos anotaciones, la intensidad de carga y la luminosidad. La carga total tardó una hora y media, pero debemos tener en cuenta que se realizó en invierno y que la radiación solar en Somalia es mucho más alta. En este gráfico se muestra la luminosidad en las distintas horas del día y en el mapa se ve la radiación solar del planeta. Como se puede observar, es mucho más alta en Somalia que en España. Para demostrar que realmente matábamos la bacteria y el prototipo funcionaba, nos fuimos al laboratorio de nuestro instituto e hicimos un ensayo. Consistiría en comparar las distintas muestras de agua y lo haríamos por la técnica de filtración por membrana. Las condiciones del primer ensayo fueron que la temperatura máxima del agua fuera 66 grados, que se mantuviera durante un minuto así y después se enfriara hasta 25 grados. Y estos fueron los resultados de la primera prueba. En la primera muestra tenemos agua embotellada, en la segunda agua contaminada y en la tercera agua pasteurizada, es decir, pasada por el prototipo. Aunque hay una gran diferencia entre la segunda y la tercera muestra, la reducción del E. coli es de alrededor el 85% con aproximación visual, así que consideramos que esto no era suficiente. Para las condiciones del segundo ensayo, la temperatura máxima era de 76 grados y se mantuvo durante 2 minutos y después se enfriaría hasta 25 grados. Con estos parámetros cumpliríamos con las condiciones más exigentes de pasteurización con el High Temperature Short Time. Los resultados de la segunda prueba realizada fueron muy satisfactorios, ya que obtuvimos una reducción del E. coli muy próxima al 100%. Esto se ve reflejado en la imagen del agua pasteurizada, donde podemos ver que en comparación con la realizada en la primera prueba, en esta casi no quedan restos de la bacteria. Las baterías tardarían un total de 90 minutos en cargarse completamente, teniendo en cuenta la meteorología de Somalia. Con la electricidad guardada, se podrían realizar hasta dos ciclos de potabilización del agua, que durarían 45 minutos cada uno. Con todo esto, obtendríamos un total de unos 6 decímetros cúbicos de agua potable, que podrían abastecer hasta 6 personas. Finalmente y como conclusión, gracias a nuestro prototipo de pasteurización de agua, hemos conseguido eliminar al 100% el E. coli de nuestras muestras. Todo esto sin hacer uso de productos químicos y con un sistema totalmente autosuficiente gracias a las placas solares. Como consideraciones futuras para una mejora del prototipo, nos gustaría hacer un sistema de homogeneización de temperatura,
poder usar la misma concentración de E. coli que en Somalia y diseñar el sistema de limpieza de nuestros prototipos. Muchísimas gracias por el visionado del vídeo. Si tienen cualquier duda, no duden en contactarnos mediante el correo que hay al final de la diapositiva. Y aquí están las referencias principales usadas en el desarrollo del proyecto. Hola, em dic Míriam Soriano i sóc alumna de l'Institut Can Jofresa. La meva TDR tracta sobre la gestió aeronàutica a Barcelona. Durant tota la meva recerca he treballat amb tres hipòtesis diferents i el meu treball està dividit en dues parts, la part teòrica i la part pràctica. A la part teòrica és un recull de la història de l'aeroport de Barcelona, el món de la gestió aeronàutica i la ciutat aeroportuària. La part pràctica és un recull d'estadístiques, entrevistes i una comparativa entre Barcelona i Madrid parlant de passatgers. Gràcies a tot el treball realitzat he pogut arribar a les conclusions de que les tres hipòtesis són afirmatives. Hola, em dic Irene Morente i avui us vaig explicar el meu treball de recerca que tracta sobre la lluita del càncer infantil. Primerament, els meus objectius van estar diferenciar entre el càncer infantil i els adults, després cercar tant les seqüeles que deixaven a les famílies com als nens, investigar sobre les diferents teràpies psicològiques que hi ha i diferenciar el procés d'acceptació, de superació i de dol de la malaltia. Llavors, per extreure les meves conclusions, vaig haver de realitzar tres entrevistes. Primerament, a una mare, la qual la seva filla va patir càncer infantil, després una pacient amb càncer infantil i, finalment, una psicòloga. Llavors, les meves conclusions es basen en que gràcies a aquestes tres entrevistes vaig poder extreure especialment la conclusió pel que fa a l'objectiu del procés de superació, acceptació i de dol. Hola, em dic Irene. I jo, Cristina. Estudiem a l'Institut Can Jofresa i el nostre treball s'anomena La qualitat i el sabor de l'aigua de Terrassa. La població de Terrassa no beu aigua de l'aixeta a causa del seu mal gust. Per això hem elegit aquest treball, amb l'objectiu de canviar la seva percepció. El treball consta de tres parts. La primera, en la que hem fet una anàlisi de l'aigua de Terrassa. Així hem pogut conèixer el seu recorregut. També hem fet un estudi de l'evolució dels elements a partir d'analítiques. La segona part és fer una comparació sostenibilista de l'aigua de l'aixeta amb l'envasada. D'aquesta manera comprovem que l'aigua de l'aixeta és més econòmica i té un menor impacte en el medi. I en la tercera, hem volgut conèixer l'opinió que tenen els habitants de Terrassa sobre l'aigua de l'aixeta, realitzant una enquesta molt representativa. Com a conclusions del treball, podem afirmar que compleix amb tots els criteris sanitaris, però una gran part de la població no ho sap. Per això, proposem solucions per tal d'informar sobre la veritat de l'aigua de l'aixeta. Així aconseguim trencar amb la creença que és dolenta. Espero que us agradi. Bon dia, jo sóc la Maria Sánchez Sánchez, estudiant de segon de batxillerat de l'Institut de Terrassa, i aquest és el meu treball de recerca titulat Emissions radioionitzants a la hipogea catalana. Els objectius principals que em vaig marcar per tot terme el projecte van ser la construcció d'un detector de radioactivitat senzill i fer mesures de radiació sota terra. La hipòtesi en què em vaig basar per fer el treball va ser que sota terra detectaria menys radiació que a l'exterior. Vaig decidir fer aquest treball ja que junta dues de les meves passions, que són la física i l'espeleologia. El treball es divideix en dues parts, el marc teòric i el treball pràctic. I el treball pràctic en si mateix es divideix en tres parts. La primera és la construcció del detector de radioactivitat, la segona, proves del detector amb diferents minerals de laboratori, i la tercera, proves del detector en una cavitat a Sant Llorenç del Mont. Les conclusions extretes amb el treball han estat molt profitoses, ja que he assolit el 100% els meus objectius. En canvi, la hipòtesi que em vaig plantejar la vaig descartar totalment, ja que dins de la cavitat vaig detectar molta més radiació que a la superfície. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat. Hola, jo sóc Lismar Llorà Godoy, estudiant de batxillerat científic. El meu treball de recerca rep el nom d'etiqueta nutricional, específicament anàlisi d'etiquetes de productes de marca blanca, degut al fet que les persones anem al supermercat i fixen en el preu i no et fixen en les etiquetes nutricionals, el meu treball de recerca es va plantejar el seu primer dubte i va ser que potser els productes de marca blanca amb major cost econòmic siguin els que ens ofereixen una millor qualitat nutricional. La primera part pràctica consta de l'anàlisi de les etiquetes nutricionals. Els passos per elaborar aquesta pràctica va ser anar a diferents supermercats, triar diferents productes i fer-los passar per un procés d'anàlisi. Després de tenir els productes, es va anar al supermercat i es van fotografiar. Una vegada obtingudes les fotos, es van procedir a editar i a afegir diferents apartats.
Després es van comparar entre ells mateixos. Finalment es va elaborar un etiquetatge propi per a cada producte analitzat. Una vegada obtinguts el resultat, es va concloure que, en general, els productes de marca blanca amb major cost econòmic són els que ofereixen una major qualitat nutricional. Per determinar la concentració de colorant que hi ha en les begudes per esportistes, s'ha estudiat la tècnica de l'espectrofotometria i el funcionament de l'espectrofotòmetre. L'objectiu era aprendre a fer el procés experimental de l'espectrofotometria, en segon lloc, doncs, determinar la concentració de colorant que hi ha en cada beguda i, finalment, doncs, aprendre a construir el meu propi aparell. La hipòtesi principalment plantejada és que com més blava o vermella sigui la beguda serà més concentrada. Així doncs, per tal d'assolir el meu objectiu, s'ha fet el procés experimental amb diferents colorants determinant la concentració que hi havia a cada beguda, on també s'ha fet amb el meu propi aparell. Finalment, després de saber la concentració de cada colorant que té cada beguda, s'ha pogut veure que les begudes tenen un color més fort, són les que estan més concentrades. També les quantitats de colorants són molt baixes, però s'ha pogut veure que el colorant vermell té una major quantitat de colorant que el colorant blau. Hola, sóc Natera López i el meu treball tracta sobre com afecten les noves tecnologies al desenvolupament cognitiu. Com a objectiu principal està el conscienciar les persones de la importància del bon ús de les noves tecnologies i donar una resposta categòrica a la hipòtesi que es va plantejar inicialment. Per la confecció d'aquest s'han fet diverses proves centrades en les funcions cognitives, memòria i atenció, molt importants pel desenvolupament cognitiu i que es poden veure afectades per estímuls externs. A més han estudiat les habilitats socials. Concretament tracta la divisió de grups de nens i nenes que abusen tecnològicament i nens i nenes que no abusen tecnològicament, per tal de després poder comparar els resultats. Pel que fa als resultats, les persones que abusaven de la tecnologia presentaven nivells més baixos en què és la memòria d'atenció i les habilitats socials. Totes les proves en general i de tots els apartats eren menors que no pas les persones que no feien un abús tecnològic. I doncs aquest és un resum del meu treball i espero que us pugui agradar. Sabem que els medicaments genèrics asseguren la mateixa qualitat, eficàcia i seguretat que els seus respectius originals. Ara bé, també sabem que tenen un preu inferior a ells i que es diferencien en composició per uns ingredients anomenats excipients. A l'inici del treball vam plantejar la possibilitat de que els excipients poguessin produir canvis en l'efecte dels medicaments. Per comprovar-ho o falsar-ho, vam realitzar pràctiques al laboratori posant a prova propietats físiques i químiques de comprimits originals i genèrics d'un principi actiu, el paracetamol. Tenint en compte les nostres limitacions en quant a temps i a recursos i després de realitzar totes les nostres proves, vam arribar a les conclusions. Vam veure que els excipients de medicaments amb un mateix principi actiu no determinen canvis en l'efecte i la funció que tenen, però sí en determinen en les seves propietats i el seu comportament. Ajuda! Necessitem plantar 17.708 arbres a l'Institut Matadepera per poder neutralitzar el diòxid de carboni que emetem anualment als alumnes quan venim i marxem del centre. Però, no hi ha cap altra opció? Doncs bé, Compartim Cotxes és el treball de recerca que té aquest mateix objectiu, fer una proposta factible per poder disminuir l'impacte mediambiental produït en els esmentats desplaçaments i, a part, estudiar el diòxid de carboni. Després d'estudiar teòricament el diòxid de carboni i els vehicles, s'ha trobat experimentalment la quantitat de diòxid de carboni que emeten diferents cotxes. Seguidament, s'ha creat una pàgina web per tal que l'alumnat del centre pugui compartir el vehicle per unificar els trajectes fets per assistir a classe. Amb l'estudi realitzat, s'ha pogut reafirmar la perillositat del diòxid de carboni i s'ha calculat la quantitat que s'emet en els mencionats trajectes anualment, 350.000 kg. Podem reduir un 75% d'aquest valor amb la pàgina creada. Així doncs, sí que hi ha una alternativa. Compartim cotxes. Arriba el moment de fer una pausa, cafè, te o estiraments, i ens retrobem d'aquí 15 minuts. Fins ara! Thank you.
No sé per què. Ara ja torna a tindre.
Això és el que em faltava a mi. Explicat la Minerva, des d'aquí que estem controlant, sí. Ja et posaré un endavant, Núria, i llavors ja comences a parlar. Jo ara ja muto càmera, micro. Jo també. Jo la Núria la segueixo per aquí de totes maneres també, no? Sí. La xerrada? Thank you.
Som a la recta final del segon Congrés de Dones, Ciència i Tecnologia i no podem acabar el Congrés sense la participació de l'Institut Català de les Dones. Agraïm que ens acompanyi la seva directora executiva, Núria Ramon, que ens presentarà el dossier estadístic Impacte de gènere de la Covid-19 en dades. Doncs la feina feta en el marc de l'informe sobre l'impacte de gènere de la Covid-2019 en dades que va fer doncs, l'Observatori d'Igualtat de Gènere tot just a finals de 2020 i que doncs, durant aquest temps hem anat compartint en diferents espais perquè pensem que és una eina clau doncs, per entendre què ha passat durant aquests darrers mesos en perspectiva de gènere i en perspectiva també interseccional. Us compartiré, després d'aquests petits agraïments, la presentació. A veure si... Em sembla que ara mateix no hem de fer aquestes coses que sempre passen en el directe, perquè fa uns minuts no hi havia problema. A veure si... Si no, compartiré l'escriptori directament. Ara em sembla que es veu correctament la presentació. Farem així. Doncs, com us deia, la presentació gira entorn a aquest dossier. Aquí veieu la portada per si necessiteu de buscar-lo a la nostra pàgina web, on podreu doncs, aprofundir molt més, perquè avui miraré de fer una síntesi d'algunes de les dades més rellevants. La meva presentació, doncs, bàsicament, anirà seguint l'estructura d'aquest dossier, que és la que veieu doncs, en aquesta diapositiva. Bàsicament té un capítol introductori de context, el capítol 2 centrat en les qüestions de salut, un capítol 3 sobre la corresponsabilitat, el quart capítol centrat en l'àmbit laboral, el cinquè específic de violència masclista i un sisè capítol a mode de tancament amb el recull d'algunes de les actuacions més rellevants doncs, fetes sobretot en els primers mesos del confinament, d'aquesta situació de pandèmia. Abans que res, doncs, deixeu-me posar èmfasi en això, de l'objectiu d'aquest dossier, que és bàsicament identificar doncs, aquest diferent impacte de la Covid en aquests diferents àmbits, en els homes i en les dones. No? I també no només de la pròpia Covid, sinó també de les conseqüències i de les mesures preses per part de les administracions públiques. Majoritàriament, doncs, també han tingut evidenciar, diguem, com també ha tingut aquest diferent impacte en el cas d'homes i dones. I que això també ens permeti, aquest anàlisi de dades i d'avaluació de les polítiques públiques, que ens permeti també doncs, millorar i fer efectiva aquesta presa de decisions i aquest impuls de noves polítiques públiques que tinguin en compte aquesta mirada doncs, feminista i interseccional i evitar també el retrocés en alguns dels elements en els que havíem avançat, no? Amb algunes d'aquestes fites assolides en l'àmbit de la igualtat de gènere en els diferents temps i evitar doncs, que en els darrers temps i evitar que la Covid pugui representar un retrocés. Per tant, sense més, entro directament al segon bloc, que és aquest bloc de salut, perquè, com us deia, el primer capítol és aquest marc introductori i, per tant, doncs, destacaré algunes de les dades més rellevants en aquest àmbit. Com veieu i com us deia, el tancament diguem d'aquest dossier es va produir a finals d'any i, per tant, les dades, en aquest cas, doncs, que feien referència aquest impacte més específic de la malaltia, doncs, es van tancar, diguem, a 1 de novembre, com veieu a la diapositiva. Concretament, doncs, veiem que la distribució per sexe de les defuncions va ser, com a mínim en aquell moment, doncs, bastant equitativa. Parlàvem d'un 51,2% de les dones i un 48,8% dels homes, però si ens fixem en quant als casos positius i sospitosos es distribueixen per sexe de forma una mica més desigual. No? Parlem d'un 54,4% de les dones enfront un 45,6% dels homes, el que representa una diferència de gairebé 9 punts percentuals i això molt probablement es deu precisament a aquesta major exposició de les dones, doncs perquè, com sabem i com segur que hem compartit en molts espais, doncs aquestes professions que d'alguna manera estaven a primera línia
doncs són bàsicament professions molt feminitzades, no? Tant a nivell doncs sanitari, per exemple, però també doncs a nivell de residències o fins i tot a nivell dels serveis que es van considerar essencials i que van restar oberts durant tot el confinament més estricte. Hem fet també una tria d'algunes dades que reflecteixen la salut mental i emocional per gènere, i és que el confinament, l'aïllament, les restriccions i el tancament de les escoles, fins i tot que es va produir durant alguns mesos, han tingut un impacte diferent en els homes i en les dones, i això s'evidencia en algunes d'aquestes dades que recollim. Veiem, per exemple, que la qualitat del son en les dones durant el confinament ha estat pitjor o molt pitjor que abans en un 40,13% dels casos i en els homes en un 30,3%, no? Per tant, una diferència de 10 punts més en el cas de les dones, i aquí teniu doncs, el detall, diguem, desagregat en els diferents estadis, no? Que verbalitzen aquesta pitjor o millor qualitat de la son, i com veieu, doncs, en el cas de pitjor i molt pitjor, doncs, destaca per sobre aquest percentatge de les dones, de forma bastant clara. També veiem que el 65,4% de les persones enquestades que han manifestat que l'angoixa ha estat un sentiment molt recurrent durant el període de confinament són dones, i en les dones estrangeres aquesta proporció encara és més superior, no? En 6 punts respecte al total de les dones enquestades. També veureu, doncs, com per exemple en aquesta dada que ara destaco, que al llarg del dossier s'han intentat doncs, tenir altres elements en compte més enllà de la qüestió del gènere, i per tant hem incorporat dades relatives, per exemple, a les persones, a les dones, en aquest cas amb discapacitat, també a les dones doncs, en funció d'altres elements que poden doncs, interseccionar en aquesta discriminació, en aquesta desigualtat, com per exemple doncs, elements relatius també a l'origen o a l'edat. No? I això ens permet també doncs, tenir aquest dossier més ric amb aquesta perspectiva de gènere, però també interseccional. Veiem també que pel que fa a les percepcions, a l'estat d'ànim i a les preocupacions, les dones s'han sentit tenses durant el confinament, amb una diferència de 2,4 punts sobre 10 respecte als homes. Les dones diuen també doncs, sentir-se més nervioses, més melancòliques, intranquil·les i tristes que els homes. I això es pot anar veient doncs, en aquesta gràfica que us presentem. Aquells elements doncs, més negatius acostumen sempre a haver doncs, una major... les dones acostumen a manifestar-ho en major mesura. I si veieu, de fet, en aquesta gràfica, els dos elements, diguem, més positius, no?, que serien em sento alegre i em sento optimista, doncs en aquests casos el percentatge, diguem, o el grau en què s'expressa doncs, acostuma a estar més igualat, o els homes per sobre, mentre que la resta doncs, acostuma a manifestar-ho més les dones. No? I per tant, doncs, això, aquests sentiments d'angoixa i de preocupació molt més presents en les dones al llarg del confinament que en el cas dels homes. Com us deia, en aquesta mirada més interseccional, doncs destaquem també algunes qüestions que poden ser d'interès. Per exemple, veiem que un 58% de les persones amb discapacitat manifesten no haver notat canvis en el seu estat de salut, un 34% indica que ha empitjorat. En aquest sentit, les dones amb discapacitat indiquen que la seva salut s'ha vist afectada en major mesura, en un 38,7%, igual que els majors de 45, en un 40%, i també les persones amb discapacitat psicosocial, en un 41,6%. No? Per tant, també aquesta intersecció, diguem, a nivell de salut, doncs, té un impacte. Per altra banda, un 34% de les persones enquestades afirmen haver consumit ansiolítics i o antidepressius durant aquest període de confinament, i el percentatge es dispara fins al 41,4% per les dones, però sobretot entre les persones amb discapacitat psicosocial, en què s'eleva fins a un 62,4%. Per tant, també amb un impacte important. Entrant al segon capítol, diguem, d'aquest, o al tercer en aquest cas, no? Però al segon capítol temàtic d'aquest dossier, doncs entrem en l'àmbit de l'ús del temps i de la corresponsabilitat, que és un capítol doncs, també amb una importància cabdal i que segur que ens portarà doncs, també a fer més debat sobre aquesta qüestió i que ha de ser un tema segurament central i més en el context de confinament. No? Ja ho era doncs, abans de la pandèmia, però amb la pandèmia doncs, encara s'ha posat més de relleu aquesta necessitat d'aprofundir i treballar cap a una corresponsabilitat
efectiva entre dones i homes. Veiem que aquesta desigual dedicació i repartició de les tasques domèstiques i de cura s'ha vist agreujada amb la situació de la pandèmia i de confinament, el tancament de les escoles, per exemple, un major teletreball, doncs, tots aquests elements han tingut un major impacte sobre les dones, han representat doncs, més dificultats per conciliar, no? Per separar també aquestes esferes de laboral o familiar i de cura. S'han enfortit, diguem o endurit, aquestes segones i terceres jornades no remunerades que han recaigut molt especialment sobre les dones i això, doncs, lògicament, té un impacte també en l'àmbit laboral. Hem destacat també algunes dades molt rellevants en aquest sentit i durant el confinament doncs, veiem, per exemple, que les dones s'han ocupat en un 14,2% més que els homes de les tasques de la llar i en un 9,9% més a la cura de fills i filles. I els homes, per altra banda, han dedicat més temps a activitats com, per exemple, anar a comprar en un 11,7%. No? Veiem que si... Perdoneu? No sé, bueno, avanço, si hi ha algun problema, doncs... Imagino que m'interrompran. En tot cas, doncs reiterar una mica aquestes dades que veieu a les gràfiques, aquesta tasca, diguem, d'anar a comprar, que va ser també més agraïda, no? Perquè permetia fins i tot en els moments d'un confinament més estricte doncs sortir dels domicilis. No? Era una de les poques activitats, d'alguna manera, que ens permetia sortir dels domicilis. Per tant, els homes també van aprofitar, diguem, aquesta possibilitat de sortir per responsabilitzar-se d'aquesta tasca, però en canvi doncs altres qüestions com les tasques de la llar o les tasques de tenir cura de fills i filles continuava recaient de forma molt majoritària sobre les dones. També, avançant una miqueta en aquesta línia, veiem que els homes indiquen haver realitzat majoritàriament les tasques domèstiques en la franja de 5 hores o menys, en un 36,5%, un 7,2% més que les dones. I si ens fixem, en canvi, en les franges, diguem, de major dedicació, no? Les persones que expressen que han dedicat a les tasques domèstiques entre 10 i 20 hores a la setmana o més de 20 hores a la setmana, veiem que en aquestes dedicacions superiors doncs sempre també són les dones les que ho verbalitzen en major mesura. No? Per tant, important i bueno, molt significatiu, diguem, que aquestes tasques recauen majoritàriament sobre les dones. Seguint també en aquest àmbit de la corresponsabilitat, respecte a qui fa les feines de la llar, les dones indiquen en un 20% més que els homes que les fan elles soles i en un 19,6% més que les realitzen elles amb l'ajuda de la seva parella. Si ens fixem també doncs, això, en les persones que les realitzen soles, veiem que hi ha una diferència molt, molt gran doncs, respecte a les dones i els homes que ho verbalitzen. No? Estem parlant d'un 21,2% de les dones que diuen que les tasques recauen sobre elles soles, mentre que en els homes només és un 1,2%. I, en contrapartida, per exemple, quan les persones que verbalitzen que les tasques recauen sobre la seva parella amb ajuda seva, doncs és totalment el contrari. No? Únicament un 0,5% de les dones ho verbalitzen, enfront el 9,2% dels homes. Per tant, també important doncs, analitzar cadascun d'aquests ítems. Pel que fa doncs, a l'àmbit del treball i l'economia, hem destacat també algunes dades que ens permetin fer aquesta petita radiografia. La taxa d'atur és la taxa que més ha variat durant el 2020, passant de l'11,4% al primer trimestre, al 14,3% al tercer trimestre. I, per altra banda, doncs, també veiem que l'ocupació ha baixat del 50,2 al 47,8%. I això també ens permet analitzar-ho. Veiem també, una mica per aprofundir en aquest àmbit, doncs que la variació interanual 2019-2020 de l'atur en les dones disminueix un 5,5% al primer trimestre, però amb la Covid augmenta un 7,8% al segon trimestre i un 22,6% al tercer. No? També és cert que podríem aprofundir no, molt en les diferents taxes i per trimestres, però bueno, en tot cas perquè ens quedem una miqueta amb aquesta dada de l'evolució. També sabem que els efectes de la crisi han estat més greus en els col·lectius de dones socialment més vulnerabilitzats i per això doncs, també hem destacat, per exemple, que la taxa d'atur de les dones estrangeres és del 28,7%, per tant, el doble que la taxa d'atur del total
de dones, que és el 14,3%, com comentàvem, i per altra banda doncs, també veiem que l'atur registrat de les persones amb discapacitat era el mes de setembre del 2020, que us recordava doncs, aquest tancament de les dades a finals d'any, de 9.137 persones, de les quals el 53% eren dones. També seguint en aquest àmbit de l'ocupació, pel que fa a la categoria professional de les dones ocupades, veiem, per exemple, doncs, que a segon trimestre de 2020 es van perdre 14.000 llocs de treball de dones professionals científiques i intel·lectuals, front a 2.300 homes de la mateixa categoria i 48.300 treballadores de la restauració, de serveis personals, venedores, etc., que a tercer trimestre van recuperar la feina, però de forma parcial. També veiem, doncs, en relació al sector d'activitat de les dones ocupades, que més de 18.000 dones s'han incorporat al món del treball el segon trimestre de 2020 en el sector de la sanitat i dels serveis socials, 30.000 dones han perdut la feina en el món de la cultura i dels esports i 23.000 dones del sector de l'hostaleria. A tercer trimestre, el sector de la sanitat i de serveis socials seguia augmentant entre les dones i el comerç al detall es recuperava sensiblement. No? De tota manera, doncs, veiem també com aquesta relació, diguem, entre els sectors més afectats i els sectors més feminitzats doncs, queden també recollits en aquest destacat de dades. Pel que fa a les desigualtats de gènere en la situació econòmica derivada de la Covid, veiem que el 54,4% de les persones que manifesten que han hagut de demanar ajuda econòmica familiar són dones, mentre que el 44,5% són homes, amb una diferència de gairebé 10 punts. També sabem que el 45,2% de les dones han vist reduir-se els ingressos a la seva llar, enfront al 37% dels homes, i aquest percentatge que s'eleva fins al 53,4% en el cas de les dones estrangeres, a més de 8 punts de diferència de les dones nascudes a Catalunya i a Espanya. No? També doncs, aquí veiem amb una miqueta més de detall, gairebé un 30% de les dones diuen que amb els ingressos mensuals amb els que compten en l'actualitat tindran més dificultats o moltes dificultats per poder arribar a finals de mes i quasi un 40% de les dones diuen que la seva situació econòmica ha empitjorat o ha empitjorat molt en el darrer mes. No? També veiem que les situacions diguem de més comoditat, podríem dir, en què es manifesta que amb els ingressos d'ara es viurà còmodament o que amb els ingressos d'ara ens arribarà per viure, doncs també hi ha més homes no, que manifesten aquesta comoditat d'ingressos que no pas dones. A les dones, també doncs, en aquest àmbit del treball, se'ls ha proporcionat més eines per la connexió remota, no? Per tant, més teletreball entre les dones. Parlem d'un 68,8% de dones, enfront un 31,2% d'homes, però en canvi se'ls han proporcionat menys recursos materials. Per exemple, mòbil per la feina doncs, s'ha proporcionat a 39,5% de les dones i a un 60,3% dels homes, i ordinador, per exemple, doncs a un 43,9% de les dones i a un 55% dels homes. No? Per tant, també són unes dades que mereixerien d'anàlisi doncs, en funció de tenint en compte això, no? Que les dones estan duent a terme molt més teletreball, però en canvi amb menys recursos materials proporcionats per les seves empreses. Entrant ja en el darrer bloc, en el de les violències masclistes, sabem, doncs, com s'ha posat de manifest també en molts fòrums, que s'ha produït un increment de les violències perpetrades per persones properes i conegudes també doncs, en espais íntims, en les pròpies llars. No? Les dones en situació de violència masclista i els seus fills i filles han estat durant molts mesos doncs, convivint de forma forçosa i pràcticament les 24 hores del dia doncs, amb els seus agressors. A les llars no teníem tots i totes molt aquesta imatge de les llars com llocs segurs on tots i totes ens podem refugiar no? i estar en un espai de confortabilitat, però això doncs, el confinament ha posat de manifest que no totes les llars són segures, sinó que poden ser precisament espais de risc i de perill, no? fins i tot doncs, de por i de terror, i aquesta dificultat diguem, de sortir i d'establir
xarxa, ja no només a nivell social, no, amb amistats i familiars, sinó també amb els propis recursos d'atenció a les violències masclistes, doncs ha estat realment un repte i un element molt present durant especialment els primers mesos de confinament, però també a mesura doncs, que avança aquesta situació de la pandèmia, doncs, que es transforma, però que en el fons es manté aquesta dificultat de vegades per sortir d'aquestes situacions de violència. Destaquem, per tant, algunes dades per veure una mica quina ha estat l'evolució al llarg dels darrers mesos. I veiem, per exemple, que les trucades setmanals al telèfon 900-900-120 d'atenció permanent a dones en situació de violències masclistes va experimentar un creixement del 70% a partir de la setmana de l'11 al 17 de març, per tant, en els primers dies del confinament, coincidint, com deia, doncs, amb aquest inici del confinament més estricte i assolint el mes de maig el màxim de trucades, i a data d'avui s'estan tornant als valors d'abans de la crisi, però és evident doncs, que aquest servei, que en alguns moments fins i tot doncs, va tenir un increment de fins al 100% de les trucades respecte a les trucades prèvies a la situació de confinament, doncs, ha estat un servei molt estratègic, no? Perquè precisament permetia per la seva doncs, situació, de ser, per la seva naturalesa, de ser un servei doncs, totalment telemàtic i telefònic, doncs, permetia aquesta vinculació, no? recórrer diguem, a aquest servei per part de les dones malgrat aquesta situació de confinament que estaven vivint. Seguint una miqueta amb aquesta línia, doncs, també podem veure com durant l'any 2020 i fins al mes d'octubre el tancament de l'informe, el 92,8% de les trucades per motiu de violència masclista es van produir en l'àmbit de la parella, el 40,1% en l'àmbit familiar, el 2,7% en l'àmbit sociocomunitari i el 0,4% en l'àmbit laboral. Per altra banda, el 95% de les trucades realitzades al telèfon 900-900-120 per dones estrangeres han estat per motiu de violència masclista en l'àmbit de la parella, seguit del 3% en l'àmbit sociocomunitari i del 2% en l'àmbit familiar. Per tant, també aquest major pes en l'àmbit de la violència masclista. Perdoneu, que se senten bé. Interferència, sí. Núria, per altra banda, disculpeu que torno una miqueta enrere per no saltar-me aquestes dades que també són rellevants. El 95% de les trucades realitzades al telèfon, com deia, per dones estrangeres, havien estat majoritàriament en l'àmbit de la parella, encara més que en les dones no estrangeres. També veiem que el 51% de les dones que van trucar al 900-900-120 en situació de violència masclista, doncs, ho van, en l'àmbit de la parella i en l'àmbit familiar, tenen fills i filles a càrrec que conviuen també en el nucli familiar. Per tant, aquesta situació que comentàvem, en què tant les dones com els seus fills i filles doncs, estan en aquesta situació d'aïllament i de convivència forçosa amb l'agressor, i aquest percentatge s'eleva fins al 60% en el cas de les dones estrangeres. També interessant doncs, destacar, per exemple, la qüestió de les denúncies. A primer trimestre de 2020 s'havien doncs, efectuat 2.871 denúncies per violència masclista en l'àmbit de la parella i 2.993 en el segon trimestre, el que representava doncs, una disminució respecte a l'any anterior del 5 i el 10% respectivament, i aquest lleuger descens probablement doncs, es va deure a aquest confinament obligatori que va dificultar doncs, l'accés de les dones als diferents serveis i també doncs, a interposar denúncia, malgrat doncs, les comissaries lògicament estaven obertes perquè són un servei doncs, essencial, diguem, però malgrat això doncs, lògicament hi havia fins i tot desconeixement o dificultats per sortir i desplaçar-se, i això es va veure també en el procés de les denúncies i fins i tot també doncs, aquesta dificultat de les dones doncs, per veure d'alguna manera una sortida de la situació de violència, no? Perquè quan es produeix segurament doncs, la
denúncia, s'han de veure una mica quins seran els pròxims passos a seguir o les possibilitats, diguem, de sortida, i aquesta situació d'incertesa doncs dificultava aquest element. També a tercer trimestre les denúncies doncs van augmentar un 2% respecte a l'any anterior, per tant aquest repunt, no, que amb la flexibilitat, diguem, de les mesures de confinament va permetre doncs aquest increment, diguem, de les denúncies, aquest repunt segurament d'aquella violència que s'havia estat gestant. Molt breument, doncs, els delictes contra la llibertat i la indemnitat sexual. Veiem doncs que es va experimentar durant els dos primers trimestres del 2020 una davallada important respecte al 2019. Si bé el primer trimestre del 2019 es van produir 589 delictes d'aquesta naturalesa, en el mateix període del 2020 se'n van produir 487, el que representa doncs una disminució important, i a segon trimestre la reducció doncs és del 35,4% i el tercer del 13%, per tant també una miqueta es va recuperant. En tot cas, possiblement aquestes limitacions de mobilitat doncs van reduir també aquests delictes en espais públics i també han dificultat doncs la seva denúncia, i tot això es veu reflectit en les dades. També, molt breument, doncs, tenir present que l'edat més freqüent de les víctimes d'aquests delictes ha estat, en els tres trimestres analitzats, doncs, les menors d'edat, i també és un element doncs a tenir present. I per últim, aquestes dades doncs també molt importants, diguem, de tenir presents, els feminicidis. Durant el 2020, de gener a novembre, que era el moment, com dèiem, de tancament de l'informe, el nombre de dones assassinades va ser 11, 10 dones i també la filla d'una de les víctimes. El 33,3% de les dones assassinades tenien fills i filles menors a càrrec, i veiem que que hi va haver una petita concentració, perquè lògicament parlem de dades petites, sempre grans, no, perquè haurien de ser zero, però en tot cas dades petites que ens van permetre doncs visibilitzar aquesta concentració d'alguna manera el mes de maig, coincidint amb aquest diguem relaxació del confinament, i segurament doncs com a resposta a aquesta sensació de pèrdua de control, no, sobre les víctimes per part dels agressors. I molt sintèticament, alguns de les actuacions que es van dur a terme durant els primers mesos de confinament i també en els mesos que han seguit, doncs per donar resposta a algunes d'aquestes qüestions que podíem anticipar o que fins i tot vam veure arrel d'aquest anàlisi més profund de les dades. Lògicament, aquesta centralitat del servei 900-900-120 per les seves característiques d'atenció 24 hores i atenció telemàtica i telefònica, es va reforçar doncs la seva comunicació i la seva difusió a través dels mitjans, també a través d'algunes campanyes com la campanya Establiment Segur contra la violència masclista, buscant, diguem, aquestes sinergies amb els serveis essencials que sí que es mantenien oberts, per facilitar doncs l'enllaç i el recolzament de les dones. També es van produir doncs el reforç de diversos serveis, els serveis psicològics i jurídics de les pròpies oficines de l'Institut, el finançament als ens locals per diferents vies per reforçar els serveis, però també l'ampliació, per exemple, dels serveis d'intervenció especialitzada o les places residencials, donades les necessitats que es van produir en el confinament. I també, lògicament, l'activació d'alguns mecanismes de coordinació específics entre departaments com amb entitats supramunicipals, que ens van permetre doncs aquest treball conjunt per fer front a aquesta situació de violència i de suport a les dones que amb el confinament doncs estaven en una situació de major complexitat i dificultat. I sense més, doncs fins aquí la meva intervenció. Sé que les dades de vegades són feixugues, però també és cert que són il·lustratives, i per tant doncs esperem que exercicis d'anàlisi com el d'aquest dossier doncs puguin contribuir a analitzar i a dissenyar les polítiques públiques, tant les ordinàries com les de xoc i les de recuperació, i que aquestes siguin més feministes i interseccionals. Jo, sense més, doncs donaria pas també a la Natàlia Perona, que és la cap de Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, que moderarà si hi ha algunes petites preguntes derivades de la presentació. Moltes gràcies, Núria. Bon dia a tothom. Núria, tenim una pregunta, i si després ja veiem si entrem més i ja fem més debat, però de moment tenim una pregunta que diu exactament
Les fonts tenen data d'abril i maig del 2020. Això era just a l'inici del confinament. No creieu que des de l'abril del 2020 a març 2021 poden haver variat aquestes situacions? Sí, a veure, hi ha fonts diverses, diguem, en funció... Nosaltres sempre des de l'Observatori d'Igualtat de Gènere i ens acompanya també la Clara Torres, que és la coordinadora, procurem sempre que siguin fonts fiables, no? També fonts principalment doncs, emeses per les pròpies administracions públiques, amb enquestes i altres doncs, eines, diguem, que ens permetin tenir aquestes fonts el més fiables possibles. És cert que hi ha algunes referències que són específiques de la situació de confinament. També és cert que jo no he reflectit totes les dades perquè el dossier naturalment és molt extens i, per tant, hi ha també la possibilitat d'ampliar, no, temporalment. Per exemple, en matèria de violència masclista m'he referit molt a la situació de confinament més estricta, però sí que és veritat que hi ha moltes dades, per exemple, les relatives a corresponsabilitat o altres que van en uns períodes més dilatats. No? Sí que és veritat que també és la nostra voluntat de poder tenir, igual que fem amb molts altres informes de l'Observatori, actualitzacions regulars. No? Per tant, també és veritat que, com s'ha evidenciat també arrel de la pregunta, no estem ara en la mateixa situació que els primers mesos i també és veritat que han anat oscil·lant, no? Tant les mesures de confinament com algunes de les mesures de recuperació, els serveis oferts pels diferents recursos de la xarxa. Per tant, tot això d'alguna manera interaccionarà. La nostra voluntat és efectivament recollir les dades de forma regular, no tenir actualitzacions que ens permetin també veure si aquestes polítiques, però també aquestes dades, evolucionen de forma diferent. No? Per tant, un element clau és aquest. Que, lògicament, algunes dades són molt concretes d'uns períodes, però d'altres són molt més amplis i aquesta voluntat d'anar actualitzant, com fem amb molts altres dossiers, no? De forma regular, doncs també hi és i segurament convindrà doncs, començar a treballar en aquest nou dossier que ens permeti veure una mica com ha evolucionat ara que ens trobem un any després, no? D'aquest inici més estricte del confinament. Vale. En principi, no tenim més preguntes, us animo a participar. Jo sí que et volia fer perquè m'ha semblat superinteressant, no? I sempre parlem de que no tenim dades. Llavors, clar, aquesta mostra de dades de diferents àmbits ho trobo molt, molt important a l'hora de treballar i, com deies tu, d'establir política pública, no? I de fer, de veure una miqueta el que fem, no? Jo tenia alguna així que he anat apuntant perquè he anat ràpida, perquè anava sentint i et dic, m'ha interessat molt. Per exemple, a mi, no?, m'ha sorprès el tema del teletreball, no? Per exemple, perquè... Bueno, ara faig jo la pregunta i ara veig que entra més preguntes. El teletreball, no?, que deies que l'increment del teletreball en dones ha sigut molt superior al dels homes, no? Vull dir, ho heu... És a dir, aquestes dades estan contrastades amb les professions? Perquè, clar, m'imagino que són professions més tècniques, no?, o més administratives que ens permeten fer més teletreball, no? Perquè, clar, si veus, d'altra banda, no?, que els serveis sanitaris estan molt feminitzats, aquestes persones, aquestes dones sí que han anat a treballar, no? Llavors, volia saber si tenim el contrast entre les diferents professions, no? Perquè em sorprèn aquest tema, no? Per exemple, o aquest aspecte d'aquesta anàlisi, no? Sí, doncs efectivament tenim per una banda unes professions, no, més feminitzades que tenen aquesta exposició i que sobretot durant el confinament, quan es va reduir molt l'activitat presencial, no, de forma molt brusca, les dones van haver de mantenir aquesta presencialitat, però per altra banda sembla que les dades ens apunten a això, no, que també hi ha un altre perfil, diguem, de professions que segurament s'ha permès doncs, aquest teletreball. També en alguns casos hem de veure com això interacciona, per exemple, amb qüestions com el fet de que les escoles, sobretot a l'inici, doncs, estiguessin tancades, de que sabem que aquesta cura de fills, com també reflecteixen les dades, recau majoritàriament sobre les dones, no? Per tant, és possible que també les dones hagin volgut d'alguna manera, no? O s'hagin acollit d'alguna manera aquest teletreball per facilitar aquesta conciliació i, per tant, em sembla també molt estratègic, no?, el poder aprofundir en aquesta estratègia de corresponsabilitat i perquè realment les dades són molt gràfiques, no? I a més això també, com també apuntaven les dades, doncs crida l'atenció que també a l'hora de proporcionar recursos materials per poder garantir aquest teletreball que estan fent molt majoritàriament les dones, justament sembla que no s'està proveint, no?, d'aquests recursos. Per tant, bueno, realment mereix d'un aprofundiment
No? I també, una mica en la línia de la pregunta anterior, penso que és interessant veure o poder aprofundir en com això evolucionarà, perquè estem veient que ara tenim bueno, que això ja portem uns mesos, no? Que algunes professions o algunes empreses estan mantenint aquesta situació de teletreball, fins i tot es plantegen, no? Que això sigui una cosa que potser que perdurí, o com a mínim en una situació de híbrid, no? I per tant, doncs, en veure si això es garanteix al llarg del temps, no? Si això ha anat millorant o no al llarg del temps, si les dones han tingut aquestes mancances, no? Si aquesta mancança, diguem, de material s'ha traduït en dificultats per fer la feina, no? Per tant, és veritat que convindrà aprofundir, no? en aquesta evolució també al llarg del temps en aquest sentit. Vale. Gràcies. Tenim una altra pregunta. La desigualtat existent en la distribució de les tasques de la llar i de cura s'ha incrementat per la crisi de la Covid-19. Quines polítiques proposa per revertir-la? Aquesta és extensa. Sí, realment fa falta una estratègia molt integral, no? I les dades també ho posen de manifest. Vull dir, no és solament el treball intern de les famílies, sí que és nosaltres, de fet, arrel també de les... Hi ha d'una situació prèvia, no? Que era obvi i que jo penso que estava sobre la taula, però potser no de forma tan explícita com arrel de la pandèmia, que va posar doncs aquesta necessitat de fins i tot de cura de les persones dependents, de cura de fills, no? Amb el tancament de les escoles, amb molt teletreball, amb aquesta dificultat de separar doncs els diferents espais o els àmbits de la persona. Tot això va posar molt de manifest aquesta necessitat de treballar aquest element de la corresponsabilitat. Llavors, precisament la campanya del 8 de març institucional es va focalitzar en aquesta estratègia, no? de visibilitzar dades i de visibilitzar aquesta necessitat de treballar per un pacte de la corresponsabilitat, diguem, en el si de les famílies, no? Per distribuir, per fer aquesta distribució més equitativa, però també a nivell social, perquè lògicament doncs, cal el compromís de totes les administracions, el compromís de les empreses, no? I per tant és una feina segurament molt integral. Sí que és veritat que aquesta campanya ens va permetre també visibilitzar altres dades també molt rellevants que no estaven recollides, diguem, en aquest dossier específic de la Covid, però que sí són també molt significatives en relació a precisament doncs, a les tasques de cura, no? I per exemple, doncs, en aquest altre, diguem, recull de dades que es va fer arrel d'aquesta campanya de corresponsabilitat, doncs veiem, per exemple, que el 92,53% de les excedències per cura de fills i filles i el 79% de les excedències per cura de familiars van ser demanades per dones, per tant, són pràcticament residuals, especialment en el cas de fills i filles, doncs les demanades pels pares, pels homes. I per altra banda, per exemple, doncs sabem que les dones representen gairebé el 90% del total de les persones que manifesten que el motiu de preferència de la jornada parcial és precisament per aquesta cura de fills, i el gairebé 87% de les persones que manifesten que el principal motiu és tenir cura de persones malaltes o dependents, no? I també sabem, per exemple, que entre setmana doncs, les dones dediquen el doble de temps a les feines de la llar que els homes, no? Per tant, són altres dades que no són específiques de la situació de confinament, però que també doncs, ens ajuden a veure una mica quina és la situació. I, per tant, doncs, això més enllà del compromís, no, en el marc de les famílies, la complicitat també de les empreses i de les administracions, aquesta qüestió dels permisos, no, i de les excedències que és determinant, fins i tot perquè té un impacte després també en la promoció de les dones a nivell laboral, no? Per tant, bueno, són molts elements, també per això la complexitat, no? I per això segurament tampoc no hem avançat tant com hauríem, perquè requereix de molts actors doncs amb voluntat, no? d'aquest canvi. Sens dubte és un dels reptes importants, però penso que ara està també, segurament la Covid, una de les coses positives és que ens ha fet doncs, prendre consciència de la importància de les tasques de cura i de la llar, no? I de la importància d'això en l'organització de les nostres vides. I, per tant, doncs, també hem de continuar treballant per aquest reconeixement i per aquesta distribució equitativa. Sí, bueno, com deies, la Covid ens ha fet posar poder el focus una miqueta més en la persona en el centre, no?, de les polítiques, sinó tant com una qüestió més de dones, no? I el tema de les excedències, vull dir, totalment d'acord, perquè l'altre dia també fèiem una jornada amb nosaltres des de l'Ajuntament i que el tema que sortia era si les empreses estan fent plans de conciliació, estan permetent, no?, vull dir, que tinguis, no?, i la llei ho permet i la llei ho obliga,
però les dones s'acullen perquè continua sent un problema la conciliació de dones, és a dir, la corresponsabilitat i la conciliació és un tema de dones, no? Llavors, les excedències, evidentment, i efectivament, com deies tu, no? Vull dir, es demanen en un tant per cent super, super elevat només per les dones, no? Perquè una de les preguntes era quants homes s'han demanat, no? En temes de plans d'igualtat, no? Que un recull de bones pràctiques d'empreses, no? Pues la pregunta era quants homes s'han demanat, no, aquestes bones pràctiques o aquestes mesures de conciliació, i el tant per cent era baixíssim, no? Amb la qual cosa sí, aquí s'ha de fer un gran exercici, no? Sobretot en el tema del pensament, no? De pensar, bueno, és que no és un dret, no és un dret i un deure de les dones, sinó que és un dret de les persones, no? El tema de la conciliació i el demanar excedències per tenir cura dels fills, filles o de les persones que tinguis al teu càrrec, no? I també obrir la mirada, perquè fins ara treballàvem molt potser amb la lògica això de conciliació laboral i familiar i com això afectava especialment les dones. El tema aquest de la corresponsabilitat, no? Potser és una mica més obert i té aquesta visió més comprensiva, i també és veritat que hem d'incorporar la part més personal, no? Del temps de lleure, perquè si aquí sembla que només haguem de conciliar la part familiar i l'àmbit laboral, i precisament les dones el que tenen també és molta mancança de temps personal o temps d'oci. Per tant, aquest element com un tercer element també a gestionar, penso que és important, i que sabem també per altres dades que s'han posat de manifest en diferents moments que les dones catalanes són de les més estressades d'Europa, així que això també podria ajudar a contribuir, no, a millorar aquesta situació. Això no ho sabia, eh? Sí, doncs sembla que les dades també apunten en aquesta direcció, o sigui que penso que realment té segurament una centralitat molt més gran de la que pensem al poder treballar aquest àmbit del repartiment, sí, i del temps personal. Mira, Núria, hi ha una última pregunta que diu: quin indicador penses que es pot difondre com focus d'atenció per tractar de disminuir les dades de violència, perdona, i especialment de feminicidis? A veure, clar, nosaltres sí que és veritat que aquí hem fet una petita síntesi, ens hem referit molt a aquesta línia 900, no? Perquè ha estat un servei, diguem, central, però, bueno, i penso que és bastant representatiu, no? Ens ajuda, i de fet fem alguns dossiers específics de l'explotació de les dades d'aquesta línia. També fem explotació dels serveis d'informació i atenció a dones, no? Que recollim, doncs, amb la col·laboració de tots els ajuntaments i de les professionals dels CIATS, que també penso que ens ajuda a tenir aquest mapa global, fins i tot més enllà de la violència més explícita, no? Perquè de vegades les dones tampoc acudeixen al recurs manifestant d'entrada una situació de violència, sinó que és a través d'altres dades i altres elements que podem detectar aquestes situacions de violència. Per tant, ampliar una mica la mirada, no centrar-nos potser només en aquelles situacions de violència més explícita o que es manifesta més d'entrada, sinó en poder tenir aquesta mirada més oberta i també, lògicament, amb altres serveis, els serveis d'intervenció especialitzada, amb els propis recursos, les dades dels recursos residencials. Intentem, d'alguna manera, fer confluir una mica tot, i també és interessant com mirem d'aprofundir els darrers temps, un vingut fent més en l'anàlisi dels feminicidis, no? No només en les dades, que per sort, diguem, són dades relativament petites, com deia abans, doncs sempre hem de tendir, diguem, a zero, no? I tant de bo, doncs, en algun moment i el més aviat possible aconseguíssim aquest zero feminicidis a Catalunya i arreu del món, en definitiva, però sí que intentem fer aquest exercici de cada cas, en cada situació de feminicidi, veure quina ha estat la implicació dels recursos, no? Fer una anàlisi i veure si la dona havia estat vinculada, si hi havia coses que s'havien pogut fer millor, i penso que aquest exercici també és important perquè ens permetrà, i ara també amb alguns dels canvis introduïts per la reforma de la llei de violència 5/2008, també interpel·la encara més a les administracions, no? En alguns sentits, amb elements relatius a violència institucional i altres violències que no estaven recollides o sistematitzades fins ara. Per tant, bueno, tenir una mica aquesta mirada oberta, no? I poder aprofundir en les dades i fer una anàlisi també específic de les dades per veure què podem millorar i com podem treballar cap a aquesta violència masclista zero, no? O cap a l'erradicació. Vale. Em diuen que hem de tancar ja perquè hem de continuar. Jo seguiria preguntant de coses, vull dir, no volia deixar de comentar amb el que tu deies, no? Quan has comentat el tema dels espais segurs, no? Vull dir, jo penso que aquí amb el tema de violència, vull dir, i ho hem vist durant el confinament, han tingut molt a veure, o tindrien que tenir molt a veure, les persones, no?, que ens envolten, o que envolten les dones que tenen una situació de violència, les entitats de dones també, les entitats feministes, vull dir,
perquè han estat al territori, no? I quan només podies anar a comprar el pa, podies anar al súper, podies comunicar d'aquesta manera, penso que són cabdals, no? per nosaltres fer polítiques, no? I tenir-les en compte molt més, no? I en el sentit que tu deies, vull dir, hem d'obrir mirades i hem de veure per què passa i per què no venen les dones, no? Llavors, bueno, penso que també s'ha de fer una gran política de sensibilització, no? De detecció, sobretot també, perquè la dona pot no venir, no? Però el seu entorn, no? O les seves amistats o el veïnat també parlàvem, vull dir, s'han vist, hem sentit, no? Des de les cases quan estaven confinades, no hem sentit coses. Vull dir, aquí tenim una responsabilitat molt personal també totes les persones, no? Llavors penso que això el Covid també ha servit per posar-ho de manifest, no? I crec que aquí també hem fet una miqueta un pas endavant, no? Vull dir, ja no és un problema tan particular, sinó que l'hem fet més extensiu i més de tothom, no? Llavors crec que això és un camí per continuar recorrent i per continuar treballant, no? Exacte, i també doncs, per afavorir una mica això, el que les persones properes estiguin a l'abast, no? De les dones que puguin necessitar en un moment donat, doncs, bueno, no per intervenir, potser, perquè s'ha de valorar sempre, però quina situació, en quin nivell de risc hi ha, però sí per oferir d'alguna manera, doncs, escolta, tens el meu telèfon, per si necessites parlar, vull dir, fins i tot per un recolzament més emocional que vagi molt més enllà d'aquesta situació i que la dona sàpiga que pot confiar que té persones a l'entorn, i més amb aquesta situació tan dificultosa, no? Que potser no té opció d'accedir a altres. En tot cas, doncs això, ens quedem potser amb aquest missatge, no? D'interpel·lar també a les institucions, però lògicament també a les persones que individualment podem contribuir a aquest recolzament de les dones. Pues moltíssimes gràcies, Núria. A vosaltres. Gràcies. Arribem al punt i final del Congrés de la mà de les dones que formen part del comitè organitzador, les quals exposaran les reflexions i les conclusions d'aquesta segona edició. Xifres, hem tingut un total de 292 inscripcions, que si les segreguem són 256 dones, 38 homes i cap persona va triar l'opció de no binari. La franja d'edat de les persones que han participat per inscripcions és la que veieu que es recull a la imatge. 5 persones de menys de 20 anys, 45 entre 20 i 30 anys, 68 persones de la franja d'edat comprès entre els 30 i els 40, 73 de la franja de 40-50 anys, 65 entre 50 i 60 anys, 32 de 60-70 anys i 6 persones de més de 70 anys. Es pot dir que una corba amb una distribució normal. La procedència de les persones participants també ha estat diversa. Tenim la gran majoria de participants han vingut de Catalunya, de tot arreu de Catalunya, però tenim intervencions molt interessants i que agraïm de Madrid, de Palma de Mallorca, de Saragossa i de Guadalajara. Fora del territori hem tingut participacions des d'Argentina, Colòmbia, Estats Units, Mèxic, Hamburg i Lima. Pel que fa als àmbits, hem tingut 13 ponències de l'àmbit de ciència i tecnologia distribuïdes entre dijous al matí, dijous a la tarda i avui, divendres al matí. Hem tingut 10 comunicacions de l'àmbit de salut i vull remarcar que aquestes 10 contribucions tenen un especial valor afegit, en tant que el personal sanitari en aquests moments té un nivell de feina i de compromís amb les tasques del seu dia a dia que hagin aconseguit treure temps d'on ja no podien treure'l per haver compartit amb nosaltres 10 experiències molt valuoses, realment cal remarcar i cal deixar paleses. I hem tingut, en l'àmbit de divulgació i comunicació, un total de 12 comunicacions. Pel que fa a les visualitzacions dels canals de YouTube, que com sabeu es van crear canals en castellà i en català, i que en tot moment ha hagut interpretació de llenguatge de signes,
El matí de dijous va haver més de 500 visualitzacions, a la tarda d'ahir van haver més de 400 visualitzacions i aquest matí hem tornat a tenir valors molt elevats superant les 500 visualitzacions de part de tots dos canals. Ara la professora Bea Escribano ens farà les conclusions de les intervencions de l'àmbit de ciència i tecnologia. Gràcies, Núria. Sí, la veritat que ha estat molt intens i molt interessant aquestes, diguéssim, la jornada d'ahir i aquest matí. Bé, aquest àmbit l'hem dividit... Arribem al punt i final del congrés de la mà de les dones que formen part del comitè organitzador. Que són les sigles en anglès de Ciència, Tecnologia, Enginyeria i Matemàtiques. Un segon bloc que seria eines, instruments, metodologies i com potenciar els talents. I un tercer bloc que és visibilitzar dones pioneres i referents. Bé, dins de les vocacions STEM, primer el que ens han aportat les conferenciants és que s'havia de fer una diagnosi. I la primera diagnosi a la que s'arriba és que evidentment existeix una relació entre el gènere i la tria d'estudis. Seguidament, també els estereotips i els rols de gènere són una construcció social. Per tant, a partir d'aquí, el que es dedueix és que és fonamental una educació que ens porti a un canvi social-cultural en el moment d'escollir els estudis tecnològics. Una altra conclusió molt interessant i que també es veu en altres àmbits és que les accions no hem d'esperar a batxillerat, no hem d'esperar als estudis de grau, hem d'anar a la primera infantesa, als 4, 5, 6 anys ja hem de començar a, d'alguna manera, fer accions de promoure aquest tipus d'estudis. I un altre tema és que no ens hem de quedar tan sols a l'àmbit escolar. Totes aquelles pràctiques extraescolars, també la vida familiar, també és un factor a tenir en compte. Moltes vegades les estadístiques tan sols miren el que fan a l'escola i això és insuficient, s'ha de complementar amb estudis de les altres activitats. Següent. Ah, perdó, no. Que, sí, ja. Evidentment s'ha de promoure, i això ho tenim clar, tot el tema de tecnologia i enginyeria, però també s'ha de desmitificar. No hem de pensar en les dificultats que això comporta. És a dir, que no és veritat, però en aquest sentit hi ha propostes en fer de la tecnologia i de l'enginyeria un divertiment, no? I hi ha unes propostes vinculades a la intel·ligència artificial, vinculades als robots o al cotxe autònom, d'acord? També la pandèmia ha estat una oportunitat per promocionar tot el que són les eines virtuals i també aquesta pandèmia ha servit per arribar a més persones perquè abans no es plantejava el fet d'entrar a les cases per la via, diguéssim, de la pantalla. Evidentment que s'està avançant, evidentment que anem progressant, però hem de seguir treballant. I hi ha un tema que també va sortir, que és el tema del perfil dels docents i les docents. Moltes vegades a l'escola primària i a l'escola secundària ens falten perfils tecnològics, sobretot més a la primària. Hi ha tecnologia, rarament ens trobarem un professorat amb una formació d'enginyeria o tecnològica. En el segon bloc d'instruments, comencem amb qüestions una mica de normatives. Ens situen una conferenciant en el segle XIX, on em va fer gràcia, no? Les dones eren considerades mitges forces. No havia sentit mai aquesta expressió. I aquí es comencen a normalitzar el seu estatus dins del treball. Però l'estatus, diguéssim, important de la dona en aquesta època era perquè és, diguéssim,
una persona que reprodueix. El que era important era la seva maternitat i seguir, diguéssim, amb l'espècie humana, no tant com a persona. Val? Després també va haver-hi unes altres mesures, que és mesurar tot el que són les habilitats digitals. Es van veure que les dones eren d'alguna manera millor amb algunes i pitjor amb unes altres. No? Es veu que, i en aquest sentit es va pensar que si coneixíem aquestes diferències podríem actuar abans amb aquestes habilitats i potenciar-les perquè quedessin equilibrades. En aquest sentit, també un altre instrument eren organitzar tallers per fomentar l'esperit crític i també la curiositat. Uns espais on no hagin condicionats de cap tipus i fer entrar a les dones cèlebres, a les dones referents de la nostra història. També és important que tinguem informació al llarg de la vida estudiantil, és a dir, des de petit fer enquestes, no? Aquest seria un instrument també valuós, al llarg de tota la vida i anar seguint com van evolucionant aquestes enquestes. D'altra banda, també dic que hi ha una experiència d'un congrés que es diu Dona i Empresa, que porten 7 anys on volen donar valor, no, a tots aquells talents femenins en l'àmbit empresarial, industrial i de les TICs. I per últim, també va sortir en el debat que fos bo també promocionar dins de la recerca les dones. De la mateixa manera que es promociona en el món empresarial amb la paritat, d'alguna manera també a utilitzar la paritat per promocionar més la recerca de les dones. I per acabar, els temes de referents, no? És evidentment impulsar el reconeixement a les dones científiques i tecnològiques, és evident. Però aquí també el que ens diuen és que hem d'anar acompanyades també amb les seves vides, amb les seves biografies. No tan sols saber quin és l'invent, sinó que hi ha darrere d'aquella dona que ha recercat, que ha trobat, diguéssim, una nova tecnologia. Un exemple d'una dona del passat que ens pot donar confiança és la Piedad de la Cierva Viudes, que jo la veritat no la coneixia. Va ser una dona que es va formar a Dinamarca, va tornar a Madrid i a Madrid va ser una gran pionera perquè va col·laborar amb el que eren les anàlisis de la física i la química. I per acabar, tenim el projecte que ja es va presentar fa 2 anys, en el primer congrés, de dones destacades en ciència i tecnologia, on un professor de la Politècnica té un recull de 1.117 dones i que també va confessar que en aquest congrés havia tingut, diguéssim, una aportació nova perquè ha recollit noves dones per al seu web. I també dir que fa un xat diari on, si t'apuntes, reps, no?, la dona del dia, amb la seva vida i la seva explicació. I aquí deixo jo la meva presentació i li dono la paraula a l'Eva Fernández perquè ens parli de l'àmbit de la salut. Moltes gràcies, Bea. Realment és un goig estar aquí després de 2 anys presentant unes conclusions i ja ens dona la idea de que estem en una trajectòria d'aquest congrés. En l'àmbit de la salut, una de les qüestions que voldria destacar és la diferència respecte de la primera edició. Aquesta vegada les comunicacions que s'han presentat han aprofundit molt més en tot el que representa la introducció de la perspectiva de gènere en aquest àmbit de la salut. Per una altra banda, hem tingut una taula molt innovadora i que probablement ens marca un element a seguir sobre el que és la construcció social de les masculinitats des d'una perspectiva crítica.
passo una mica ja a parlar directament dels elements que es van presentar. La primera taula va estar molt centrada en l'àmbit de la, en l'àmbit de la docència, per una banda, i també vam tenir una aportació des de l'àmbit de la recerca. Pel que fa al tema de la docència, es va plantejar que la introducció a la perspectiva de gènere a l'àmbit de la salut és, no és només una qüestió ètica i d'equitat i, en certa mida, política, sinó que és també un element d'evidència científica. No es pot fer bona ciència ignorant més de la meitat de la població, i bàsica, essencial per incorporar una atenció sanitària de qualitat. Els estudis en ciències de la salut ja han començat a introduir aquests elements que tenen a veure amb la perspectiva de gènere, amb una òptica, interseccional, o tal com ens plantejava el doctor Àngel Gas, que va donar inici en aquest àmbit, a aquesta òptica que incorpora la diversitat afectiu, sexual, corporal i de gènere. I quan parlem de l'àmbit d'incorporar la diversitat corporal, estem també parlant de tots aquells aspectes que tenen a veure amb trencar amb estereotips, per una banda, i d'incorporar les persones que tenen algun tipus de diversitat funcional. Ara bé, per aconseguir aquest element, que abarca tant l'àmbit de la docència com l'àmbit de la recerca i l'àmbit assistencial, és important que hi hagi un compromís social i un compromís polític institucional. En el cas del nostre país, afortunadament, tenim l'Agència de Qualitat Universitària, que ha fet una aposta molt decidida per la introducció de la perspectiva de gènere a tots els estudis universitaris, i esperem que aquest element vagi donant fruits en el futur. Per una altra banda, la segona taula que vàrem tenir, hi va haver, per una banda, el tema de les malalties cròniques, i aquí cal destacar dos grups que van plantejar els seus projectes. Un basat en el tema de la malaltia crònica. Cal tenir present que les malalties cròniques i el dolor són més prevalents a les dones, i, per una altra banda, que les dones reben una menor atenció, una menor credibilitat quan plantegen els seus malestars al sistema sanitari, on aquest patiment o es menysté o es psicologitza. Front d'això, teníem el grup Malcrònic, que està vinculat al col·lectiu de dones de Can Anglada, i per tant té aquest element també de treball comunitari que és tan essencial. És important destacar aquest element, no? Com aquestes dones, que constitueixen grups que parlen des de la posició de persones afectades per aquestes problemàtiques. També vam tenir l'aportació de les dones de la Lliga Reumatològica Catalana, com estan parlant en primera persona, volen ser referents respecte, interlocutores, agents respecte de la seva malaltia, i això és un element clau per tant de visibilitzar-les. També en aquesta taula vàrem tenir una aportació singular però molt, molt interessant sobre la violència masclista, amb una professió concreta a la professió de teràpia ocupacional, i va ser realment interessant. Jo crec que obre el camí per a altres investigacions que parlen més de com la idea preconcebuda de que la violència de gènere té a veure amb sectors desafavorits de la societat no és real,
Al matí, a la conferència inaugural, el professor Miguel Lorente ja ens havia dit com la universitat pot arribar a ser un dels sectors on es dona, i es dona d'una manera molt important, la violència de gènere. Doncs aquestes dones que venien d'Argentina ens van presentar un treball molt interessant fent evident que les terapeutes ocupacionals ja en el decurs de la seva vida professional eren objecte de les diverses formes que assumeix la violència de gènere. Per una altra banda, tal com plantejava abans, vam tenir aquesta taula que també vinculava amb la conferència inaugural sobre la qüestió de les masculinitats i en concret sobre, per una banda, els temes de la cura, com els homes s'incorporen a la cura, com ens hem de poder desprendre també les dones de la idea de que la cura és un patrimoni nostre en exclusivitat. I aquí es va plantejar, Yelén Losada, terapeuta ocupacional, ens va plantejar l'experiència a Madrid i com elles i ells treballen el tema de l'expropiació de la cura, que pot donar lloc a una línia molt interessant de treball sobre el tema de les masculinitats. I vàrem tenir també dues aportacions sobre els homes en les professions feminitzades. Realment, igual que les professions d'enginyeria, tecnologia, cal incorporar més dones, les que estem en les professions de la cura, des de la infermeria, la teràpia ocupacional, la fisioteràpia, etc., tenim una tasca important en la incorporació d'homes i també en la incorporació d'una visió de la cura des de la perspectiva masculina. I dit això, jo crec que ja dono per acabada les conclusions de salut. Per fer les conclusions de l'àmbit de comunicació, qui us parla, sóc la Núria Salant, van sortir molts temes i un tema recurrent era la manca de visibilitat. Cal erradicar la invisibilitat de les dones en tots els àmbits. No són titulars, o els noms i els cognoms no surten com a titulars a mitjans de comunicació, a llibres, sovint es parla d'elles com una dona o aquella dona, o pel gentilici, una olotina o una sabadellenca. I això doncs genera una invisibilitat que d'alguna manera doncs no fa atractives determinats aspectes o que fa creure a una part de la societat que no és important allò que facis perquè al cap i a la fi no seràs mai la protagonista de la notícia. Per tant, el repte d'una societat igualitària va de la mà d'erradicar aquesta invisibilitat i per tant no podem deixar d'insistir en la necessitat de sortir als titulars o a les notícies amb nom i cognoms i reivindicar els noms i cognoms de les dones que van haver abans de nosaltres. També és absolutament necessari potenciar rols i models en les generacions joves, justament perquè mai no s'arribin a pensar que no ha hagut una persona abans que elles que no hagi fet aquelles coses, que segurament l'hi ha hagut, i si has de ser la primera no passarà res, però que moltes vegades se'ls genera com un temor o un neguit de seré la primera en fer això quan no és cert. Per tant, aquest neguit el podem eliminar justament donant visibilitat a aquests rols i models i també afavorir els models de proximitat, que no cal anar a buscar alguna dona d'Estats Units, sinó que moltes vegades tenim models de proximitat en el nostre entorn, en el nostre sector, alguna noia que ja va passar per on volem anar nosaltres abans i que pot parlar-nos des de la tranquil·litat de ho he fet, he pogut i no ha passat res. També caldria erradicar les idees que s'han instal·lat i s'han arrelat i encara marquen a les noies a l'hora de triar. Això va ser revelador per nosaltres que una de les ponents més joves d'aquest congrés, la Elna Prat, que va ser la noia que va entrevistar a la Carme Artigas, doncs ella deia que moltes coses no s'havia plantejat a fer-les perquè pensava que no les podia fer i quan ella ho havia analitzat, diu,
En cap moment m'han dit que no pugui, però és que m'han ensenyat d'una manera que jo mateixa he arribat a pensar que no podia fer-ho. I ens ho deia una noia de 17 anys. La doble pandèmia, l'efecte del Covid-19, ha suposat un retrocés promocional i professional per les complicacions que ha comportat en la compatibilitat de la vida professional. El teletreball ha estat en moltes ocasions una trampa per a les dones, en tant que havien de fer compatible la seva vida i la seva promoció professional amb la cura de les persones que havien quedat confinades en el domicili. I això, aquest fet, ha afectat molt, molt més a les dones que als homes. I això, els mitjans de comunicació se n'han fet ressò, però no prou. I calia visibilitzar-lo perquè potser hauria estat interessant considerar mesures compensatòries per afavorir que aquestes dones que han tingut aquest retrocés poguessin tenir d'alguna manera alguna possibilitat de compensar aquest retrocés. Va sortir que el talent femení és clau per aconseguir la bona transformació social. La transformació ha estat també una paraula recurrent en aquest àmbit de comunicació, l'empoderament de les dones de totes les edats, deixar d'esmentar les dones per les professions i anomenar-les makers, que és un nom potent, que les nostres àvies no eren costureres, eren makers, perquè eren capaces de fer amb qualsevol objecte de casa allò que necessitàvem en aquell moment. Destacar i visibilitzar aquest enginy empoderant-les, assolint, demostrant que hem pogut assolir les competències personals, professionals i digitals. No ens podem quedar fora, les dones de cap edat, del desenvolupament de les competències digitals, en tant que el segle XXI és el segle de la ciència i la tecnologia, i si quedem fora del desenvolupament de les competències digitals, quedarem fora del progrés. Per altra banda, l'emprenedoria femenina, que té la seva empremta, qualsevol proposta o projecte d'emprenedoria femenina, tothom reconeix que és fiable, que és solvent, que és segur, que és mesurat i que és prudent. Aquestes són les característiques de l'emprenedoria femenina. Assumeixen pocs riscos i, per una banda, doncs, qualsevol que vulgui invertir en un projecte d'emprenedoria femenina té garantit l'èxit. Però, per una altra banda, aquesta prudència a l'hora d'assumir reptes, a d'assumir riscos, deixa fora d'algunes opcions de mercat. Allò, els famosos pelotazos, que moltes vegades no tenen cara femenina, perquè les dones són poc amigues, i parlo en general, d'assumir riscos. Per tant, potser és el moment d'empoderar les generacions d'emprenedores a que s'atreveixin a tirar endavant propostes arriscades. Aquests models d'empoderament es consoliden majoritàriament a zones desenvolupades i els models són molt diferents de l'empoderament o de les iniciatives d'emprenedoria que es desenvolupen a zones del món, en zones de desenvolupament. Però la tendència i moltes vegades els ítems o els riscos o les incerteses són molt similars. Pel que fa a les escletxes salarials, les escletxes digitals, les escletxes són ferides obertes i cal tancar-les. Cal erradicar l'escletxa salarial, cal erradicar l'escletxa digital. I això, com han dit les meves companyes, passa per definir bé polítiques que evitin doncs, aquesta separació d'enfocament o de tractament quan l'usuari és un home o una dona. Va sortir en algun moment el fet lamentable de que els sostres de vidres amb els anys s'han tornat de ciment, la complexitat que tenen les dones per assolir determinats càrrecs de responsabilitat. Es parlava d'un cas d'una empresa multinacional que un home necessitava aproximadament 2 anys per assolir un càrrec de la part d'alt de la piràmide, mentre que una dona manifestava que havia necessitat 18 anys i fer 2 voltes al món per haver assolit el mateix càrrec o la mateixa responsabilitat. Això ja no és un sostre de vidre, és un sostre de ciment. Per tant, per aconseguir aquesta promoció, cal encara ara insistir en erradicar aquesta complexitat o aquestes situacions. I el cas és que en cap moment no hi ha cap mena de dubte de que no és manca de formació. Les dones accedeixen més i millor a la formació, estudien més, estudien millor, accedeixen més a programes de doctorat, però després no acaba d'haver una relació directa entre el nivell de formació i el nivell de responsabilitat
de càrrecs o de perfils professionals. Aquest tema encara no està resolt. I la llosa de la maternitat. El fet de que encara ara era notícia d'aquests dies que havien acomiadat una noia quan va comunicar que estava embarassada de 3 mesos i l'acomiaden dient que no t'has adaptat a l'empresa quan portes 3 anys treballant i t'has adaptat. Aquesta situació no es produeix quan un pare diu agafaré una baixa de paternitat. Està ben vist que el pare s'agafi una baixa de paternitat, però en canvi per les dones és una llosa. I aquest tema va sortir de que això genera doncs, uns punts de vista, unes interpretacions que comporten com una associació negativa que no ens acaba d'agradar. I això seria el que hauria estat les conclusions de l'àmbit de comunicació. Segurament m'he deixat algun detall, però en tant que tindreu accés a les actes del Congrés, que és el que ens queda, ara què? Ara el que tenim pendent és publicar les actes del Congrés. Totes les intervencions que ens han fet arribar de tot arreu del món les recollirem en un document digital que quedarà exposat a la web del Congrés. No perdeu el link de la web del Congrés perquè allà serà on de manera recurrent anirem posant informacions i actualitzacions de com està el tema de cara a futures edicions. Perquè no acabem amb l'edició de les actes d'aquest congrés, sinó que engegarem a partir d'allà l'inici de la difusió de la jornada de l'any 2022. Com sabeu, fem un congrés als anys senars i una jornada d'un dia de durada als anys parells. Per tant, de cara a la primavera de 2022 ja ens emplacem per la jornada. La jornada està més orientada a la presentació de propostes que es poden desenvolupar més àmpliament en el Congrés que, si tot va bé, farem d'aquí a 2 anys a primavera del 2023. Els reptes que volem considerar de cara al Congrés del 2023, òbviament que seran benvingudes i ben recollides qualsevol proposta, qualsevol iniciativa que voleu compartir amb nosaltres, però nosaltres com a organització ens proposem incrementar la participació i això vol dir més quantitat d'intervencions, però també ampliar els rangs de públic o de participants que se'ns han quedat en els extrems d'aquella corba de població que us he mostrat al començament. Hem descobert que podem obrir el bloc de l'Ubestitec Jove, que aquest any, aquest matí, han hagut les intervencions meravelloses de les joves i els joves que ens han volgut compartir les seves iniciatives. Per tant, aquest és un repte. Volem ampliar el nombre de participants més joves de 20 anys, però també volem escoltar la veu de l'expertesa i volem honorar tot el que ens vulguin dir de com ho han viscut les generacions que ara tenen doncs, més de 65 anys. Aquest és un repte que volem considerar. Un altre és ampliar la diversitat de perfils participants. Volem, si tenim una societat diversa pel que fa a percentatges d'homes, de dones, perfils, orientacions, desitjos, tendències, volem també que el Congrés Ubestitec sigui divers. Per tant, volem que el perfil dels participants sigui tan ampli, tan divers, i això vol dir perfils de gènere, de sexe, de tendències, d'intencions, tots els àmbits estan, tots els perfils són benvinguts. Això és un repte que tenim. I l'altre és ampliar la diversitat de continguts de les participacions. La ponència inaugural a càrrec del doctor Miguel Lorente ens va mostrar una part de l'entorn jurídic que acompanya o que no acompanya a les víctimes de violència de gènere. Aquest és un congrés de dones, de ciència i de tecnologia, però tots els àmbits, el jurídic, el social, el laboral, el professional, el de les cures, tots es poden estar visibles. Per tant, és també el repte que tenim, que sigui l'any 2023 un congrés amb molts més matisos. També és un repte incloure aquest congrés en les activitats de curriculars, de batxillerat, de cicles formatius i de secundària. Hauria de ser una activitat, diria que obligatòria, però això no depèn de mi. A veure, aquí acabem de deixar el testimoni, a veure els polítics que hi ha a la sala com ho entomen això. També voldríem vincular la patronal al sector d'emprenedoria i al sector empresarial. Volem, les dones treballem molt bé, treballem fenomenalment bé i volem que el sector patronal
estigui present en tant en les ponències com en les conclusions o com a assistents i participants, i al sector de l'emprenedoria o empresarial. I volem incorporar totes les perspectives. Volem considerar el feminisme 360 graus. Tots els punts de vista són ben rebuts. Tots els punts de vista sumen. Totes les combinacions de punts de vista generen sinergies d'allò més interessants. He posat aquesta imatge de la colla castellera a tall d'exemple. Sempre tothom que em coneix sap que defenso els equips híbrids, els equips on tots els punts de vista són benvinguts i on es combinen. Les colles castelleres, mentre només van ser de nois, no van poder superar els 8 pisos d'alçada. Ara que les colles castelleres són de nois i noies, han pogut assolir els 10 pisos. És un exemple de que combinant talents i punts de vista s'assoleixen reptes més ambiciosos. Doncs aquesta és la idea que tenim. No ens perdeu de vista, seguim en contacte, mantenim actiu l'email del Congrés i mantenim la web del Congrés oberta per informar-vos de tot el que estigui relacionat en aquest Congrés i de tot el que vingui per les jornades de futur. També estarem visibles a xarxes des de l'Ajuntament de Terrassa, des de la UPC de Terrassa i des de l'Escola d'Infermeria. Abans de donar pas al regidor d'Innovació i Universitats de l'Ajuntament de Terrassa, senyor Pep Forn, i a la regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, senyora Núria Marín, que faran la cloenda institucional, només em resta donar les gràcies a totes les entitats que han col·laborat i han fet possible que aquest Congrés, amb les condicions pitjors que hem tingut mai, l'hem pogut tirar endavant i l'hem pogut fer i l'hem pogut materialitzar. Hem col·laborat colze a colze durant 2 anys des de l'Ajuntament de Terrassa, el Servei d'Universitats i el Servei de Polítiques de Gènere, des de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpies Ocupacionals, des de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, la UPC de Terrassa, que és l'escenari des del qual ens estem acomiadant i fent aquest acte de conclusions i de cloenda, acompanyats per les dones visionàries, les imatges de la il·lustradora Mercedes Palacios, que ens han acompanyat durant tots els actes que hem pogut fer amb una mínima presencialitat. Doncs des de la UPC de Terrassa estem especialment satisfets d'haver-ho pogut tirar endavant, també des de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat i amb el suport i la col·laboració de la Societat Catalana de Tecnologia. Dit això, donaríem pas a la cloenda. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia tot el dia. Moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí i per haver seguit aquest congrés, aquest fabulós congrés, Congrés Dones, Ciència i Tecnologia, que no només va dirigida a les dones, sinó que va dirigit també als homes, i veient les conclusions que s'han presentat i havent pogut seguir una bona part de les conferències, he de dir que ha estat molt interessant i que els homes tenim molt, molt a aprendre. No només les dones, que són les que han organitzat, sinó que els homes, aquí assistint a aquestes conferències, se'ns obre una altra manera de mirar el món, una altra manera de mirar la ciència i la tecnologia, mirar el món universitari. Per tant, de cara a l'any que ve, el repte, perdó, de cara al 2023, el repte també és incorporar l'interès entre tots els homes per aquest fabulós congrés. Agrair a les més de 300 persones, al prop de 300 persones que s'han inscrit en aquest congrés, i als més de 500 assistents que han pogut visualitzar algunes de les conferències en moments puntuals. Malgrat les dificultats d'aquest congrés i haver-lo de fet virtual, tot demostra que hi ha un interès creixent
per aquest tema, és un tema de la realitat. La societat som el 50% dones i el 50% homes, i això s'ha de poder notar dins de les universitats, dins dels grups de recerca, dins de l'empresa, arreu on som. Agrair sobretot al comitè organitzador, i com ens deia abans la Núria Salant, s'ha de visualitzar amb noms i cognoms, i les autèntiques makers d'aquest congrés han estat les persones que han format des de l'inici part d'aquest comitè organitzador: la Beatriz Escribano, de la Càtedra UNESCO Sostenibilitat de l'UPC i enginyera, l'Eva Fernández, doctora d'Antropologia i professora de la UIT de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Núria Salant, enginyera i subdirectora de la CEIAT UPC, l'Eura Ventura, enginyera i professora de la CEIAT UPC, l'Esther López, directora del Servei d'Universitats, i la Natàlia Perona, cap del Servei de Polítiques de Gènere. Queda molta feina a fer, moltíssima, segur. En una entrevista fa uns dies en els mitjans, l'Eura Ventura ens deia que totes i tots hem de remar, no només les dones. I els homes, malgrat que ens pesi, alguns no els hi pesa, i aquest és encara més llestimós, però els homes, malgrat que ens pesi, hem de prendre consciència de que tenim tics masclistes. Qui poc té tics masclistes i qui no és masclista, i hem de ser conscients d'això. Només sent conscients d'això podrem arribar a transformar. A mi, quan algú em deia que era un masclista, em molestava i m'ofenia, i no he sigut capaç de començar a transformar coses fins que he pres consciència que m'han educat en una societat masclisme i en el masclisme, i a partir de prendre consciència d'això ets capaç de poder transformar i poder avançar. Les noves masculinitats, la construcció social de les noves masculinitats passa per aquí: prendre consciència d'on som per poder evolucionar i poder créixer. I per una altra banda també es reclamava compromís polític per poder-ho fer. Doncs des de l'Ajuntament de Terrassa el que us podem manifestar que aquest compromís hi és claríssimament. Apostem per les polítiques que fomentin els lideratges feministes, apostem per un concepte que ahir en una de les conferències em va agradar: ja no parlem d'equitat, parlem de justícia de gènere. És de justícia fer-ho. Hem de poder transformar la societat, i els homes i les dones hem d'estar representats per igual arreu, d'una manera paritària, perquè és que la societat és així. Bé, i hem de fer arribar aquest missatge a les noves generacions, indubtablement. Algun dels reptes que ens explicaven fa un momentet és aconseguir arribar a primària i secundària en que la tecnologia arribi d'una manera molt més fàcil, molt més divertida, perquè tant homes com dones vegin que poden desenvolupar la seva carrera per aquí. Ja hem fet, hem començat ja fent algun projecte amb uns instituts de secundària, amb el Nicola Copèrnic, i té un projecte amb el Museu de la Ciència i la Tècnica per avançar en aquesta línia. Properament, de cara a l'any que ve, ja iniciem un projecte de magnet amb l'Escola Vallès i l'UPC Sellat de col·laboració, perquè des de primària començar-ho a treballar amb el tema de la ciència i la tecnologia perquè arribi a tothom. Tenim un compromís total amb aquest repte: visibilitzar el paper de les dones en la història de la ciència i crear noves vocacions en les noies i en els nois també, seguir-les creant, però sobretot a les noies, que fins ara s'ho veien com una cosa molt llunyana. I ha de ser totalment transversal. Tenim moltes experiències en la pròpia societat, que les dones han anat fent camí i que es mereixen ser visualitzades, i que des d'àmbits universitaris també es pugui veure d'aquesta experiència i aprendre. Res més, moltíssimes gràcies, moltes gràcies per la participació, per la vostra participació. Ja tenim la mirada posada en el proper congrés del 2023, que segur que serà més i millor que aquest, i aquest ja és difícil superar-ho, però segur que serà així, i esperem poder-lo fer d'una manera presencial. Moltes gràcies, i endavant amb la feina feta, i seguim així. I ara cedeixo la paraula a la Núria Marín, que és la tinent alcalde de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat i la regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Moltes gràcies, i em sumo plenament als agraïments expressats pel regidor. L'èxit de la participació, l'alta qualitat dels treballs presentats i l'interès despertats no volen dir res més que al darrere hi ha molta feina, molt esforç i molt talent,
sumat a moltes ganes i necessitats de canvis, canvis reals i canvis que es dirigeixen cap a una transformació social que ha de ser molt real. Durant tot el mes de març hem pogut participar d'activitats al voltant de les lideratges feministes i el Congrés ha contribuït a posar de manifest el talent de les dones, el seu treball i la seva visibilització. Però totes sabem que la feina, que la lluita la fem cada dia, perquè per totes nosaltres el 8 de març és cada dia de l'any, no? I que la constància, el compromís, la responsabilitat social són inherents en tot allò que fem. Com deia el professor Miguel Lorente a la conferència inaugural, hem de fer multiplicar les consciències per tal d'aconseguir eliminar les discriminacions, les desigualtats i arribar a una paritat real. En aquests dos dies de presentacions i conferències hem viscut, en primera línia, la generació de pensaments crítics i canviants. Hem conegut projectes innovadors i recerques que permetrien eliminar les estructures patriarcals, fomentar l'apoderament i la formació per trencar rols i estereotips sexistes i superar així les dificultats per assolir la igualtat en els àmbits tradicionalment masculinitzats. Moltes d'aquestes experiències ja s'estan duent a terme i assoleixen resultats i objectius. La incorporació transversal de la perspectiva de gènere és imprescindible per aconseguir aquest canvi. La col·laboració i el treball en xarxa de les universitats i dels serveis municipals d'universitats i de polítiques de gènere en l'organització d'aquest congrés ha resultat cabdal i continuarem treballant en aquest sentit per poder-nos trobar en la següent edició i poder dir que continuem treballant, que continuem assolint i que continuem millorant en la justícia social i de gènere. Moltes gràcies i ens retrobem en breu, no? Perquè el temps passa molt ràpid. Fins aviat. Gràcies. Fins aquí la segona edició del Congrés de Dones, Ciència i Tecnologia de Terrassa 2021. Des d'ara mateix, comencem a treballar en la jornada que organitzem entre congrés i congrés. Gràcies a tothom per fer-ho possible i fins a la propera.